Bon dia a tots i a totes. Moltíssimes gràcies per ser-hi aquí. Moltíssimes gràcies a totes les persones que han vingut, que intervendran en aquesta jornada, així com persones que ens donen les seves salutacions. Avui és dia 22 de febrer, és el dia de lluita per la igualtat salarial entre dones i homes. Jo sempre explico que tant de bo no haguessin de tenir, no?, ningú dia, cap dia específic per reivindicar, no?, de lluita la igualtat salarial entre dones i homes, però la veritat és que el mercat de treball ens obliga, no?, a veure quina és aquesta realitat. I la realitat és que avui per avui és necessari tenir un dia específic per reivindicar que les dones i els homes no cobrem el mateix per fer feines que són similars o d'igual valor. Portem anys aterrant el que és la igualtat. La igualtat efectiva i real en els centres de treball. No la igualtat formal, perquè la igualtat formal la tenim des de fa molts, molts, molts anys. Però és veritat que aquesta igualtat formal no s'ha materialitzat en igualtat de drets i igualtat de condicions laborals. Visquem a una societat la qual, evidentment, la coneixem, som partícipes d'ella, no? Però és una societat que és masclista, patriarcal i amb uns estereotips i uns rols de gènere que estan molt, molt marcats. Marcats en el nostre ideari. No és la nostra realitat, però sí que els veiem així. Que situa les dones, en general, en una clara desavantatge vers el que són els homes. No només en l'àmbit laboral, que és el que avui parlarem, sinó també en l'esfera íntima, personal, de la vida, de les famílies i en el dia a dia del sí de les persones. Llavors, aquestes dues esferes, la de l'àmbit laboral, la de l'àmbit social, es veuen clarament relacionades. Estem en una societat que és moderna, del segle XXI, i les coses estan canviant, evidentment. La visió del món no és la mateixa ara que la que teníem abans. Ara estem amb una visió per filla, amb una visió feminista. La hem d'aterrar i la hem d'inclinar i posar ferma en les nostres vides. Una visió que és igualitària, una visió que, a més, ens demana tenir aquesta visió transaccional i també inclusiva. Aquesta és la nostra societat, la societat del segle XXI. Les dones són, avui per avui, les millor formades, i això és un tema estadístic, i ho veiem així. A nivell universitari, més del 55% de les dones accedeixen a aquesta titularitat, però no només en l'àmbit de la universitat, sinó també els postgraus, els màsters. Les dones estan liderant els percentatges de formació. Les dones estan també incorporades al mercat de treball. La taxa d'ocupació de dones, evidentment, cada vegada és més alta. La taxa inicial d'ocupació de les dones. Les dones també estan acaparant l'esfera, estan deixant l'esfera íntima i estan acaparant també l'esfera pública, l'esfera de la societat, l'esfera de l'àmbit polític, de la societat en general. Per tant, avui per avui estem parlant d'una societat molt diferent a la societat que veníem d'abans. La UGT, la Unió General de Treballadores i Treballadors, com un sindicat amb una clara vinculació social, treballa de valent, dia a dia, en els centres de treball, a través de les nostres delegades i delegats, com a la resta de la nostra societat, perquè al final és la nostra manera de ser i el nostre pensament el que portem en aquestes delegats i delegades, però a la vegada també en el si de la nostra societat, perquè és la nostra manera de ser. Als centres de treball, la nostra feina és ingent i vosaltres ho sabeu millor que ningú. Sabeu quina és la feina que teniu? No única i exclusivament per als plans d'igualtat i aterrar tota la normativa que tenim, sinó també hem de ser molt clars que des del 2007 que portem les polítiques d'igualtat fins a aterrar els reals decrets que donen una quantitat de feina i molt específica, és urgent aclarar-la ja i a tenir-la aterrada. Estem parlant de la igualtat retributiva, estem parlant de feines d'igual valor, estem parlant de tot allò que ens demana la llei, però a la vegada
és la realitat que necessitem abordar i acordar per no ser persones, en aquest cas dones, discriminades directa o indirectament en el mercat de treball. Mireu, a Catalunya tenim 5.288 empreses que tenen obligació legal de tenir un pla d'igualtat. Aquestes són les empreses que tenen més de 50 persones treballadores. Ens agafem i ens anem al RATCON, al registre públic, on hi posem els plans d'igualtat. No? Tenim aquesta obligació des del Real Decret del 2019. Veiem que des de que es va impulsar aquesta obligatorietat han entrat en el RATCON 2.298 plans, però s'han inscrit només 953. Això representa, per una banda, el 43% dels plans presentats de les empreses, però només el 18% d'inscrits com a tal, perquè realment recullen, no?, quina és l'estandardització d'aquests plans d'igualtat per posar-los dintre. L'any passat vaig donar aquesta xifra, que aquest any és del 18%, l'any passat era del 6%. Això vol dir que s'està evolucionant, evidentment. El que passa que no evoluciona amb la velocitat que nosaltres voldríem. Per tant, tenim que en el registre s'han anul·lat 100 plans. Això què vol dir? Que no s'ajustaven. No s'estaven ajustant a la realitat que demana la llei. Vale? I s'han desestimat 209. Això també vol dir que no val qualsevol cosa. I d'això hem d'estar plenament orgullosos i orgulloses, d'aquesta rigorositat a l'hora d'entrar els plans d'igualtat en el registre, en el RATCON. Evidentment que això representa una feina ingent, no només per al volum que representa, perquè allà on tenim delegats i delegades, allà on tenim representació sindical, aquesta feina la podem fer a través d'ells i elles, sinó que també s'ha de fer allà on no tenim representació sindical. I com veureu, això és molt, però molt complicat. I això s'ha d'abordar. I s'ha d'abordar amb els recursos. I quan parlem de recursos, no estem parlant única i exclusivament de recursos econòmics. Estem parlant de tota mena de recursos. Vosaltres ho sabeu millor que ninguna de les persones que podem dir. Sabeu el que representa fer un pla d'igualtat. Sabeu quin és el nivell tècnic que es necessita de coneixement per poder fer un pla d'igualtat. Necessiteu tenir aquesta formació, però a més necessitem tenir aquesta visió de forma transversal de les polítiques d'igualtat en els plans d'igualtat i a la negociació col·lectiva, perquè això és l'ítem que al final és el paraigües per desembocar, no?, en una bona equitat. Aquí en el sindicat sempre s'ha dit, i ho ha dit el nostre secretari general, el Pepe Álvarez, la negociació col·lectiva és la gran eina que tenim des del sindicat per repartir la riquesa. I jo sempre ho dic, la negociació col·lectiva és la gran eina que tenim en el sindicat i a la societat per establir la igualtat en el si de les empreses. Jo fins aquí us deixo amb aquestes salutacions i ara comencem ja la jornada. Ara intentaràs, sisplau, Cristina, si vols vindre. Cristina Antoñanzas, que és nostra vicesecretària. Vamos para allá y nos sentamos en la mesa. Bueno, doncs ara ja damos paso. Puedes hablar en català, eh? Ah.
es la suerte que tenemos, ¿no? El que pasa que como estoy acostumbrada a dirigirme a ti en castellano, pues me cuesta ahora el poder dirigirme en catalán. Pero bueno, aquí te animo a la vicesecretaria general, a la Cristina Antoñanza, que sobre la seva responsabilitat en el sindicat també porta les polítiques d'igualtat i no discriminació. I bueno, per nosaltres és un luxe tenir-la avui, el dia de la bretxa salarial, aquí a la UGT de Catalunya. O sigui que, Cristina, encantada, moltíssimes gràcies per venir aquí, per ser-hi aquí amb tots nosaltres i quan vulguis, companya. Bueno, buenos días a todas y a todos. Entender lo entiendo, pero no hablo, ¿eh? O sea, ni en la intimidad ni en ningún, disculpadme, pero no hablo, pero lo entiendo perfectamente. Bueno, buenos días, muchas gracias en primer lugar a UGT Cataluña por invitarme a estar hoy aquí, el día de, como decía Eva en su intervención, el día de la brecha salarial, hoy 22 de febrero, en especial, como no puede ser de otra forma, pues a mi compañera de fatigas, a Eva, que llevamos ya unos cuantos años trabajando todos los temas de igualdad. Ya que estamos en la brecha y como luego también Eva va a hacer una exposición mucho más concreta y mucho más exhaustiva, perdón, de la brecha aquí en Cataluña, yo voy a hablaros un poco en general de la brecha a nivel estatal y sobre todo pues qué factores hemos visto en el informe que supongo que todas y todos ya habéis visto, qué factores afectan principalmente a la brecha, ¿no? Porque ahora hablaba con un compañero que me decía, ¿no?, lo difícil que es en ocasiones explicar qué es la brecha salarial y explicar que existe brecha salarial y que existe brecha salarial no solo en el ámbito privado, sino que existe brecha salarial en las administraciones públicas, ¿no? Y por lo tanto es una de las cuestiones que desde el sindicato pues venimos hablando y venimos diciendo y exponiendo claramente y sobre todo exponiendo, como también Eva decía, ¿no?, que no son datos que nos inventamos la UGT, sino que son datos estadísticos y que son datos reales que hay un análisis real que hacemos de los datos de la encuesta de estructura salarial, ¿no? ¿Por qué digo esto? Pues porque la Unión General de Trabajadoras y Trabajadores lleva 13 años haciendo este informe de brecha salarial. No es un informe que hay organizaciones sindicales a las que se han unido a nuestras reivindicaciones en los últimos años, 3 o 4 años como mucho, o otras organizaciones u otros organismos que hablan mucho de la brecha, ¿no? De UGT, como digo, llevamos 13 años haciendo este informe. Os voy a ir dando unos datos, pero sobre todo, más que aburriros con muchos datos, que los podéis tener, como os decía, en el informe, sí que os quiero dar, sobre todo, herramientas para que, uno, sepamos explicar qué es la brecha salarial y luego cómo ahondar o cómo intentar poner remedio, ¿no?, a esta brecha salarial. Un dato que para que tengáis en cuenta, ¿no?, la media ganancia anual de un trabajador en el año 2020 fue de 25.165 euros. Un 3,2% aumentó el salario medio respecto al año anterior. Si hablamos entre hombres y mujeres, los hombres a nivel estatal como media ganaron 27.600 euros y las mujeres como media ganaron 22.400 euros. Es decir, que el salario medio de las mujeres en nuestro país supone el 81,3% del salario de los hombres. Como veis, estamos hablando de salarios medios, ¿no? Que nos pueden decir, bueno, claro, si cogemos todos los salarios medios, pues hay muchos factores que influyen porque los hombres ganan más dinero que las mujeres. Hay un factor principal y que nos habéis escuchado y que también escucháis, lo habéis oído de boca de nuestro secretario general, que es el SMI. El impacto que ha tenido la subida del salario mínimo interprofesional sobre la brecha salarial. El impacto ha sido brutal,
porque lo vimos ya en el informe del año pasado, donde con una subida del SMI del 19%, la brecha salarial descendió en 2 puntos, ¿no? Pero este año, en el año que analizamos ahora, que es el 2020, que son los últimos datos que tenemos estadísticos sobre estructura salarial, va con un retraso de 2 años, la brecha salarial ha descendido del año 19 al 20 en 0,78 puntos. Es decir, estamos en una brecha salarial a nivel estatal del 18,72%. En Cataluña la brecha salarial es del 19,69%. Es ligeramente superior, casi un punto superior al ámbito estatal, que seguro que Eva luego os explica un poco más qué factores influyen aquí en Cataluña, ¿no? Como os decía, un descenso significativo que se produjo con el SMI. Esto es importante, pero esto también lo que denota es que mayoritariamente quien cobra el salario mínimo interprofesional en nuestro país son mujeres, porque hemos visto cómo es al subir el SMI la brecha salarial se ha reducido, ¿no? Una de las cuestiones también muy importantes es qué distribución de salarios hay en España. Y una de cada 5 personas con empleo asalariado en el año 2020, insisto, cobraba como máximo 950 euros brutos al mes. Y de esas 3 millones de personas que cobran en el año 20 950 euros al mes, 2 de cada 3 son mujeres. Por eso vemos la importancia, y voy a insistir, de la subida del SMI. Pero ahí han sacado, dicen que si hablan de ti, aunque sea mal, está bien, pues ciertos medios de comunicación digitales de la derecha, un titular ponía: UGT desvaría y quiere que se suba el salario mínimo interprofesional a 2.054 euros. ¿Y por qué cogían este titular? Pues porque nuestro informe deja bien claro que si la brecha salarial dependiera solo del SMI, que no depende, pero si solo dependiera del SMI, el SMI debería ascender a 2.054 euros para eliminar la brecha salarial entre hombres y mujeres. Insisto, si la brecha salarial dependiera solo del SMI, que ojalá dependiera solo del SMI, pero no depende del SMI, ¿no? Por eso sí que es muy importante la subida del salario mínimo interprofesional, pero hay otros muchos factores que influyen en la brecha salarial. Y uno de los factores principales que influyen es la contratación a tiempo parcial que tenemos las mujeres. Hay 4 factores que influyen en la brecha. Y hay 4 factores en los que las mujeres somos discriminadas por el hecho de ser mujeres al entrar al mercado laboral. Uno, como os decía, es el tipo de contrato que nos realizan, mayoritariamente contratadas a tiempo parcial. Otro es la duración de ese contrato. Mayoritariamente las mujeres tenemos contratos temporales frente a los hombres, mayor contratación temporal. Otro de los factores es el tipo de sector donde trabajamos. Sectores de actividad peor remunerados. Y el cuarto es el tipo de ocupación. Dentro de los sectores estamos en las ocupaciones peor pagadas. 4 factores que por el hecho de ser mujeres y enfrentarnos a entrar a trabajar al mercado laboral ya tenemos una primera discriminación o una primera desigualdad. Y la mayor discriminación es la contratación a tiempo parcial. Nosotras, de los contratos a tiempo parcial que hay en nuestro país, representamos el 76%. Es una cifra que no es que vaya disminuyendo, sino que ha ido aumentando. O sea, el 76% de los contratos a tiempo parcial que se realizan en España los ocupamos las mujeres. Ahora está muy de moda, ¿no? Muy de moda, a mí no me gusta, pero está como mucho los cuidados, ¿no? Que las mujeres cuidamos y que dicen que tenemos esta ocupación a tiempo parcial porque queremos cuidar. Bueno, sí y no. Porque hay datos de la EPA que dice que más de 1 millón de las mujeres
que tenemos ese contrato a tiempo parcial, que son 2 millones, o sea, más del 50%, querríamos tener un contrato a tiempo completo, pero no tenemos esa posibilidad. Por eso no es tanto que las mujeres queramos cuidar y nos quedemos en nuestra casa, sino que esa contratación que nos ofrecen, y ya que tengo aquí a Eva y su sector, sector de supermercados, por ejemplo, ¿qué contratos a tiempo completo hay en un sector, ¿no?, de supermercados? Muy pocos, mayoritariamente mujeres. Y yo estoy segura de que la gran mayoría de las mujeres que trabajan en ese sector, en vez de tener esos contratos de 24, 26, 32 horas, querían tener un contrato a tiempo completo de 40 horas semanales. Pero el propio supermercado, pongo el ejemplo ya que la tengo aquí, pues no se lo ofrece, ¿no? Por eso la importancia de llamar a las cosas por su nombre y de no mezclar, ¿vale? Porque está muy ahora los cuidados, bueno, sí, hay mujeres y obviamente, y los datos así lo dicen, también somos las que mayoritariamente solicitamos las reducciones de jornada o las adaptaciones de jornada para poder cuidar por esos roles de cuidados que tenemos, pero, insisto, el 50% de las mujeres que tienen un contrato a tiempo parcial querrían tener un contrato a tiempo completo. Por lo tanto, importantísimo. También es muy importante, como os decía, en qué sector trabajamos. Y uno de los sectores también donde mayoritariamente trabajan las mujeres, por ejemplo, es el sector de hostelería. Y el sector de hostelería, a nivel estatal, insisto, tiene un salario medio de 12.874 euros. Ahora mismo estaría por debajo del SMI. Y ello es debido a que, pues, más del 30% de las mujeres que trabajan en este sector lo hacen a tiempo parcial, frente al 24% de los hombres. Por ejemplo, otro sector donde mayoritariamente trabajamos las mujeres, sector comercio. Y una de cada cuatro mujeres que trabajan en este sector trabajan a tiempo parcial. En cambio, daos cuenta, uno de cada 14 hombres que trabajan en el sector de comercio trabajan a tiempo parcial. Y aquí, en estos sectores, la brecha se incrementa. Pasamos de esa media del 18-72 a una media del 25-27, por ejemplo, en la brecha salarial, ¿no? Pero que la jornada a tiempo parcial es una de las discriminaciones que inciden directamente en la brecha salarial no lo dice la UGT, es que lo ha dicho el Tribunal Constitucional. En el año 2019, el Tribunal Constitucional hizo esta reflexión en relación a la pensión de jubilación de una trabajadora. Y esto es muy importante porque que exista esta brecha salarial nos afecta a lo largo de toda nuestra vida laboral. Nos afecta, sobre todo, cuando pues, tenemos una IT, una incapacidad temporal, cuando estamos en el desempleo y tenemos un subsidio por desempleo porque vamos a cobrar menos, y afecta en la pensión. Por ver si afecta en la pensión, que si estamos hablando de una brecha salarial media del 18-72%, cuando hablamos de la brecha de las pensiones, asciende a un 37%. Por lo tanto, esa importancia, ¿no? Y os quiero leer textualmente lo que dice el Tribunal Constitucional. Constituye una discriminación indirecta por razón del sexo al evidenciarse estadísticamente que la mayoría de las trabajadoras, de los trabajadores a tiempo parcial son mujeres, lo que ocasiona un impacto adverso sobre los trabajadores de un determinado sexo. Hablaba de la contratación a tiempo parcial. Por eso es muy importante que abordemos este tipo de contratación. Por ejemplo, como decía Eva, en los planes de igualdad, cuando analicemos qué está sucediendo en las empresas y abordemos qué personas trabajadoras ocupan estos tipos de contrato. ¿Y qué obliga a muchas mujeres esta brecha salarial y esta brecha en las pensiones? Pues a alargar sus carreras profesionales. Y hay un dato que nos ha sorprendido este año en el informe, que en todos los tramos de edad, la presencia de mujeres en el mercado laboral respecto de hombres es menor, en todos los tramos de edad, excepto en el tramo de edad de 65 a 69 años, donde el porcentaje de mujeres
que siguen trabajando es mayor que el porcentaje de hombres. Esto nos puede llevar a una conclusión muy clara, ¿no? Es que las mujeres, para completar sus cotizaciones y poder acceder a una pensión digna, pues tienen que seguir trabajando y alargar su carrera profesional, ¿no? Y si además, perdón, si además vemos dónde trabajamos nosotras y dónde trabajan ellos, insisto, de 65 a 69 años, nosotras permanecemos trabajando mayoritariamente como empleadas de hogar, en actividades administrativas, en actividades sanitarias y servicios sociales, mientras que ellos en actividades profesionales, actividades científicas, actividades técnicas, en educación y en administración pública. Comparamos esos sectores, sectores mucho más precarios, sectores peor remunerados, sectores con unos salarios mucho más altos. Tú cuando quieras me cortas, ¿eh? Que yo aquí, si no... No, al menos que acabes un poquito la ponencia. No, pero que si no, y aquí... Ves bebiendo agua, que si no, pobreta. Con total confianza aquí, ¿eh? Que estamos entre compañeras y compañeros. Eva ha hecho especial hincapié, y sabéis que nuestra organización y toda la organización hablamos de los planes de igualdad. Y Eva ha hecho especial hincapié en los planes de igualdad, pero ha hecho especial hincapié, que es muy importante, en la negociación colectiva. En la importancia de introducir en la negociación colectiva y introducir en los convenios colectivos todo lo que nos han mandatado los dos reales decretos 901 y 902. Porque los dos reales decretos no solo hablan de planes de igualdad, sino hablan de negociación colectiva y hablan de convenios colectivos. Y también queremos hacer especial hincapié este año en un artículo del Estatuto de los Trabajadores, que es el artículo 28. Si yo os digo el artículo 28, seguro muchos y muchas de vosotras no sabéis de qué os estoy hablando, porque no sabéis el estatuto. Yo tampoco, ¿eh? Yo tampoco. Hemos tenido a la Menchu aquí. Hemos tenido a la Menchu y ya nos ha ido enseñando, ya nos ha ido enseñando. Eso es importante. Pues queremos hacer especial hincapié en el artículo 28. El artículo 28 se modificó en el Real Decreto 6/2019 del 1 de marzo. Y en esta modificación lo que hizo este Real Decreto es definir trabajo de igual valor. Trabajo de igual valor. Este concepto no es nuevo. Este concepto, y creo recordar, además fue en esta misma sala, cuando hicimos el aniversario, el 135, que estuvimos aquí, que casi nos morimos de calor, sí. Acordaros, ese día, yo hablaba en mi exposición de que en el sindicato este concepto de trabajos de igual salario para trabajos de igual valor no es algo nuevo, sino que ya en las primeras resoluciones y en el año 1931, UGT, en sus resoluciones congresuales, ya hablaba, no con estas mismas palabras, pero ya decía que trabajadores y trabajadoras teníamos que cobrar el mismo salario por realizar el mismo trabajo. Aquí no es la cuestión de realizar el mismo trabajo, sino el realizar trabajos de igual valor. Eso es lo importante. ¿Y qué son trabajos de igual valor? O sea, es el quid de la cuestión, ¿no? El definir qué es un trabajo de igual valor. Pues mira, un trabajo de igual valor es cuando la naturaleza de las funciones o tareas efectivamente encomendadas, condiciones educativas, profesionales o de formación exigidas para su ejercicio, los factores estrictamente relacionados con su empeño y las condiciones laborales en las que dichas actividades se llevan a cabo, en realidad sean equivalentes. Es decir, si a mí me piden un título para poder realizar un trabajo, a mí me piden una serie de factores físicos, por ejemplo, para realizar un trabajo, vale, eso es bastante fácil cuantificable. Pero, por ejemplo, ¿qué es una actividad equivalente? Bueno,
Pues eso es lo que tenemos que empezar a analizar, que es la valoración de los puestos de trabajo. Valorar por los distintos puestos de trabajo, las distintas clasificaciones profesionales, para darles el mismo valor. Y obviamente, si les damos el mismo valor, tienen que tener el mismo salario. ¿Y por qué la importancia de este artículo? Pues porque en este artículo también dice que el empresario está obligado a llevar un registro de los valores medios de los salarios, complementos salariales, percepciones extrasalariales, desagregados por sexos, distribuidos por grupos profesionales, categorías profesionales o puestos de trabajo. Esta es la importancia, el registro salarial. Y el registro salarial no es solo obligatorio para las empresas que tengan plan de igualdad. El registro salarial es obligatorio para todas las empresas de nuestro país, tengan el tamaño que tengan. Por eso la importancia de este artículo. Porque además, las mujeres, una vez somos contratadas, pues nuestros trabajos son infravalorados. Se nos asignan menos complementos, complementos de menor cuantía y menor retribución en especie. Por ejemplo, tú eres jefe de un CEO o eres un y te ponen un coche de empresa para ir a trabajar. ¿Cuántas trabajadoras de ayuda a domicilio tienen un coche de empresa? Pero las trabajadoras de ayuda a domicilio tienen que ir a distintos centros, ¿no? A distintas casas. O trabajadoras de la limpieza, que en muchas ocasiones trabajan por horas en distintos centros de trabajo. ¿Por qué no tienen un coche de empresa para desplazarse de un sitio a otro? ¿No? ¿O qué pasa? ¿Que valoramos menos el cuidar a una persona que el dirigir una empresa? ¿No? Pues ese salario en especie, esa cuestión, ¿no? Ese salario, ¿por qué? ¿No? Parece que no tiene importancia un coche. Hombre, las compañeras que trabajan en ayuda a domicilio o en limpieza o otros sectores que se tienen que desplazar, sobre todo en ciudades grandes o al revés, en el ámbito rural que van de un pueblo a otro, lo tienen que hacer con sus propios medios, con el tiempo que pierden, ¿no? Por ejemplo. Pero ahora un poco otro ejemplo, que para nosotras también es importante. Sigo con el mismo sector. Bueno, hay muchos convenios nuestros que hemos firmado, ¿no? Y hemos puesto un complemento al movimiento de cargas, ¿no? De esfuerzo, complementos, hay convenios donde lo tenemos. ¿Por qué el convenio de ayuda a domicilio no tiene movimiento de cargas? Por ejemplo, porque cuando tenemos que mover a una persona mayor, que es un peso complicado, ¿no? Que encima tiene brazos, piernas, que no es como una caja, no tiene ese complemento, ¿no? Porque no hemos valorado suficientemente el que esas mujeres, o por ejemplo, camareras de piso que mueven las camas, que mueven, por ejemplo, ¿no? O de la limpieza, ¿no? ¿Por qué no valoramos todas esas cuestiones, ¿no? Pues esa es la importancia de la valoración de los puestos de trabajo. Y esa es la importancia de una vez por todas, sin miedo, de empezar a darle la vuelta a los convenios colectivos. Porque los convenios colectivos son más que solo la subida salarial, que es importantísima, por supuesto. ¿Que hay que pelearla? Por supuesto. ¿Que hay que introducir esas cláusulas en esta ocasión, esas cláusulas de revisión? Por supuesto. Pero hay otras muchas cuestiones que son muy importantes y que mejoran la calidad de vida de las trabajadoras y de los trabajadores. Y que no siempre es percepción salarial, o sí. Pero aquí estamos hablando de cuestiones que son muy importantes y que hay que entrar a analizar en los convenios colectivos. Y por eso, la importancia de que quien negocia convenios colectivos hable, se relacione con las compañeras que están en todos los temas de igualdad. Porque yo entiendo, y es así, que nadie hemos nacido aprendidos, pero esa visión que tienen las compañeras y ya cada vez más compañeros que están negociando planes de igualdad, que están viendo lo que ocurre y cómo afecta un complemento que lo negociamos de muy buena fe y que obviamente no vamos a renunciar a él en un convenio, quizás se puede aplicar en otro convenio. Y mejoramos, como os digo, pues las condiciones laborales de muchas compañeras y compañeros. Es muy importante
también que la legislación en el ámbito, la legislación laboral en el ámbito de igualdad se cumpla. Porque, ¿qué pasa? Yo me salto un semáforo rojo y me ponen una multa. Yo paso exceso de velocidad, me pillan, me ponen una multa. La inspección de trabajo tiene que dejar de mirar hacia otro lado en este ámbito. Porque si la vicepresidenta segunda dijo que hay que la ley laboral, o sea, la legislación laboral, tiene que cumplirse, en el ámbito de igualdad, la legislación laboral tiene que cumplirse. Y tiene que cumplirse, y no puede ser moneda de cambio de nada. Y por eso es importantísimo que la inspección de trabajo también se forme. Pero aquí, también las comunidades autónomas, que tienen transferidas todo el ámbito en materia de trabajo, también tienen que poner encima de la mesa recursos. Y tienen que poner encima de la mesa recursos para que las organizaciones sindicales podamos negociar los planes de igualdad. ¿Y por qué digo las organizaciones sindicales? Porque en la gran mayoría de comunidades autónomas las empresas llevan muchísimos años recibiendo subvenciones para tener un distintivo de igualdad, para poder negociar un plan de igualdad, pero los sindicatos estamos negociando los planes de igualdad con los recursos propios de la organización, es decir, con las cuotas de nuestros afiliados y afiliadas. Y que está muy bien escribir, y como yo decía, que pues aseguro que alguno y alguna se acuerdan mucho de mí y de nuestro compañero Gonzalo Pino cuando negociamos los reales decretos por el volumen de planes de igualdad, pero seguro que os hubierais acordado mucho más de nosotros si hubiéramos firmado lo que nos pusieron encima de la mesa, que eran las comisiones ad hoc. Que obviamente, como sindicato, si hicimos una huelga general, entre otras cosas, porque nos introdujeron las comisiones ad hoc en el artículo 41 y 42 del estatuto, no íbamos a firmar que trabajadores y trabajadoras donde no hay RLT puestos por la empresa negociará un plan de igualdad al margen de los sindicatos más representativos de este país. ¿Es mucho volumen de trabajo? Sí, pero hay que buscar recursos, hay que implicar a todos los compañeros y compañeras de la organización para que estén, negocien, y no solo negocien, sino luego hay que hacer un seguimiento de los planes de igualdad. Es una forma de acceder a empresas donde no hay representación legal de los trabajadores y las trabajadoras, donde podemos, es complicado, pero es una de nuestras herramientas, intentar que haya RLT, es decir, que haya hacer elecciones sindicales. Una veces nos vendrá bien, otras veces nos saldrá mal, pero ese es nuestro trabajo. Pero es nuestro trabajo porque lo que queremos de una vez por todas es avanzar en esa igualdad real. Y compañeros y compañeras, o tenemos esa igualdad en el ámbito laboral, vamos eliminando esas brechas, que ya habéis visto que hay muchos factores que influyen en la brecha salarial, o la igualdad nunca será en el ámbito fuera de nuestro trabajo. Porque si las mujeres no tenemos esa capacidad de decidir, de independizarnos, de hacer con nuestra vida lo que queramos, nunca se va a ver reflejado en otros ámbitos. Por eso es la importancia de que como sindicalistas abordemos estas cuestiones, porque en todas las empresas de nuestro país hay brecha salarial. En algunas habrá desigualdad y en otras habrá discriminación. Cuando haya discriminación, que también la hay, habrá que abordarla con denuncias a la inspección, con denuncias al juzgado. Pero cuando hay desigualdad, nuestra labor es intentar minimizar y sobre todo equilibrar, para que todas y todos podamos tener las mismas oportunidades de desarrollarnos, de crecer y de vivir nuestra vida. Muchas gracias. Muy bien. Muchísimas gracias, Cristina. Creo que hoy vamos a ir hablando, creo, bastantes veces sobre los mismos conceptos, los vamos a ir redimensionando, porque al final es lo que toca hoy hablar de brecha, hablar de las posibles discriminaciones y quedarnos, ¿no?, con esta idea que yo creo que es importantísima, ¿no?
por destacar cosas que has dicho, evidentemente que los cuidados se tienen que realizar. O sea, esta sociedad no se sostiene sin cuidados, está clarísimo, pero esa responsabilidad tiene que ser corresponsable. Los cuidados no han de estar única y exclusivamente en manos de mujeres, los cuidados han de ser de forma corresponsable. Yo creo que todas las criaturas tienen el derecho del mundo a ser atendidos y cuidados por todos sus progenitores, seas quienes seas, ¿vale? El tiempo parcial, la salida del mercado de trabajo, todas estas cosas las vamos a ir viendo y redundando aquí. Sobre todo también explicar, ¿no?, que me ha llamado mucho la atención, ¿no?, cómo al final, ¿no?, se ve claramente cómo las mujeres tienen que abordar, como no tienen sus carreras profesionales cumplidas y estar hasta tan tarde, ¿no?, trabajando, hasta a edades tan elevadas, y es precisamente por las entradas salidas del mercado de trabajo que se han hecho bien, por la atención, por los cuidados, ¿no?, todo lo que lleva como consecuencia. Es muy duro. Es un dato que nos llamó mucho la atención porque, como os decía, ¿no?, en todos los rangos de edad los hombres son mayoría respecto a las mujeres, excepto en el tramo de 65 a 69, y es un poco lo que tú dices. Nosotras entramos y salimos del mercado laboral, si me permites. Por eso es la importancia, que se está hablando mucho de la ley de familias, que no está en vigor, porque es que parece que ya está en vigor, ni siquiera ha entrado en el Parlamento, de los permisos remunerados. ¿Por qué hablo de los permisos remunerados? Porque, ¿se me oye? ¿Mejor así? Vale, perdón. De los permisos remunerados. Porque cuando los permisos son remunerados, como por ejemplo, el permiso, os digo, de paternidad, maternidad, como siempre se ha entendido, ¿vale?, de las 16 semanas, 50-50. Hombres y mujeres solicitamos el permiso de las 16 semanas, intransferibles, 50-50. Pero cuando los permisos dejan de ser remunerados, la balanza se da la vuelta. Y otra vez somos las mujeres las que en un 90% solicitamos esos permisos, esas salidas del mercado laboral. Por eso es la importancia de que cuando hablemos de permisos, cuando por ejemplo introduzcamos esas medidas en los convenios o en los planes, hablemos siempre de permisos remunerados. Porque si no, lamentablemente somos las mujeres, otra vez, por eso que Eva estaba diciendo, quien salgamos del mercado laboral. Lo del artículo 28, que son los trabajos de igual valor, evidentemente es una cuestión que tenemos que abordar y abordarla desde ese prisma, ¿no?, que nos da el Estatuto de los Trabajadores. Y esa idea, ¿no?, de que la ley de igualdad o las leyes referentes a temas de igualdad son tan laxas, ¿no?, o esa actitud que a veces yo digo que tiene la Inspección de Trabajo con respecto a las empresas, esa actitud paternalista, vamos a darle más tiempo, vamos a ver si lo pueden hacer de otra manera. No, o sea, cúmplase, lo has dicho muy claro, si me salto un semáforo me van a multar, ¿no? Pues esto es igual, o sea, no esperemos a que te saltes tres semáforos para multarte, igual es que en el primero hay que hacerlo. Muchísimas gracias, Cristina. Vamos a dar pie ahora a un vídeo. Mirad, Cristina lo había dicho, este sindicato, la Unión General de Trabajadoras y Trabajadores, fuimos el primer sindicato de hablar y conceptuar lo que es el concepto de la brecha salarial. Esto lo hicimos desde el año 2015. En el año 2015, a través de UGT Cataluña y a través de la Fundación María Eulàlia Capmany, elaboramos un informe que hace referencia a la negociación colectiva. Se examinó la negociación colectiva, 50 convenios colectivos a nivel de toda España, ¿vale? Os vamos a presentar el vídeo que se presentó en aquella campaña, pero lo hago simplemente para que pongamos en valor y que sepamos que realmente los datos que está haciendo referencia a este vídeo se han modificado en un porcentaje muy pequeño, pero muy pequeño, pero da de lleno, ¿no?, en cuál es la reivindicación y cuál es realmente el problema de la brecha salarial. Y lo he querido traer hoy precisamente aquí también un poco para dar otro aire, ¿no?, a la jornada, pero también para recordar, que también tenemos que recordar que cuando somos pioneras en poner algo encima de la mesa,
que por favor lo defendamos así, porque es que nadie nos va a decir a nosotras cómo funciona la brecha salarial cuando nosotras hemos sido las que abordamos la brecha salarial desde hace muchísimo tiempo. Que los hombres. ¿Cómo se explica tal diferencia? La razón principal es que las mujeres trabajan menos horas que los hombres, porque normalmente son ellas las que tienen que conciliar la vida laboral con la vida familiar. 3 de cada 4 contratos a tiempo parcial son firmados por una mujer y del total de las excedencias laborales para el cuidado de menores, el 95% son tomadas por las madres. Los estereotipos de género hacen que las mujeres estén menos disponibles en el mercado laboral, porque son las que tienen que compaginar una doble jornada, la remunerada y la no remunerada. Por otro lado, la mayoría de mujeres están ocupadas en actividades económicas con salarios menores. Los servicios a las personas o los cuidados están menos valorados que la industria o las finanzas. En muchos convenios colectivos se siguen arrastrando los estereotipos y la infravaloración social de las tareas feminizadas. Por un lado, situando las actividades más feminizadas en grupos profesionales de menor nivel y por el otro, estableciendo complementos salariales que habitualmente disfrutan los hombres. ¿Cómo luchar contra la brecha salarial? En primer lugar, trabajar en sociedad por la ruptura de los roles y los estereotipos de género a través de políticas de corresponsabilidad y coeducación. Desde la actividad sindical, la negociación colectiva y en las empresas se debería valorar los puestos de trabajo y funciones asociadas desde una perspectiva de género. Denominar los grupos profesionales y las funciones de manera neutra, sin utilizar el lenguaje sexista. Situar los trabajos de igual valor en grupos profesionales iguales para que tengan una igual remuneración. Y para evitar discriminaciones, fijar de manera clara y transparente quién y por qué cobra un complemento. En definitiva, para luchar contra la brecha salarial, el convenio colectivo debe ser revisado con perspectiva de género e igualdad entre mujeres y hombres. Bueno, simplemente queríamos recuperar este vídeo que, quitando los porcentajes que por desgracia han disminuido poquísimo, pero poquísimo, están de completa actualidad. Quiere decir que en aquel entonces ya sabíamos lo que estaba pasando, ya lo diagnosticamos, ya tuvimos claro qué era lo que había y por lo tanto ya empezamos a trabajar de ello. Ahora si me ponéis por favor la presentación, compañeros. Ahí está. Bueno, ara fem un petit repàs i dic un petit repàs perquè el que jo donaré seran dades diferents de les que ha donat Cristina perquè estan acurades a lo que és aquí al territori de Catalunya. La primera cosa que hem d'explicar, que hem de reivindicar i que hem de dir és que, a veure si me n'entero amb això, cap a on, hacia dónde tengo que... Sí, hacia ti o hacia allí? Hacia aquí. Sí. Ah, no, que no lo he encendido. Vale, espera. Ahora, perfecta. Vale, ya lo tenemos. La brecha salarial. O sea, esta configuración, ¿per què està passant això? Ho explicava Cristina abans, no? Tot el rol, tots els estereotips que tenim de gènere, encara avui per avui, sobretot el rol, no?, que es produeix amb el tema de l'atenció, de la cura i de la reproducció, fa que les dones estan situades dintre del mercat de treball de forma molt, molt diferent. També hem de tindre en compte, no?, aquesta infravaloració d'aquests llocs de treball que són més feminitzats. S'ha traspassat o s'ha visualitzat sempre la negociació col·lectiva, com que els homes, les dones ens van integrar en el mercat de treball més tard que no pas els homes, en el
mercat de treball remunerat, doncs aquesta visió a la negociació col·lectiva no estava completament impactada. Llavors, aquesta visualització o aquesta infravaloració dels llocs de feina més feminitzats és d'entrada una part de la bretxa. Després, ho tornem a explicar, el tema dels complements salarials i extrasalarials. I quan parlem de complements salarials, després ho veurem una mica més, no és única i exclusivament d'allò que es cobra per fer una feina, sinó també de la disponibilitat que es té per estar més temps en el mercat de treball, no? Per tant, tenim de vegades discriminacions, de vegades tenim desigualtat i de vegades tenim discriminacions que són indirectes o directes. Com dèiem abans, aquí a Catalunya tenim una bretxa de 19,69%. Aquesta és la bretxa, i sempre ho explico, això és una dada general, això està, és un promig. Aquí tenim categories professionals, sectors d'activitats on les dones tenen una bretxa que pot arribar fins al 30% o bretxa del 15%, perquè estem parlant d'un percentatge. També un altre dels mites de la bretxa, quan es volen desmuntar, no? És dir, no, claro, es que las mujeres como os estáis comparando porque estáis menos tiempo en el mercado de trabajo. Bueno, és igual, com que estem a jornada reduïda, també tenim la bretxa per hora i aquí també tenim descomptat ja l'efecte, no? d'estar més temps en el mercat de treball i també tenim una bretxa a Catalunya del 12,54%. Aquesta és una de les realitats que tenim dintre del mercat. Ho deia molt bé la Cristina, gràcies companyera. Ho deia molt bé Cristina, o sigui, l'impacte del salari mínim interprofessional. Aquest ha sigut un dels impactes més grans que ha tingut la bretxa. Hem fet aquesta recuperació, però evidentment no única i exclusivament tocant el salari mínim interprofessional acabarem amb la bretxa, perquè tothom ja sap que la bretxa és un tema estructural, que hi ha molts més factors que no única i exclusivament el salari pròpiament dit, sinó com estem dintre del mercat de treball. Però, indudablement, si corregim i el salari mínim interprofessional puja, està claríssim que pugem el salari de les dones. Això és molt clar. Seguim. I per no donar-nos molt la tabarra, però sí que és cert, no? L'edat reproductiva, la conciliació, al final són els conceptes que estan afectant directament a les dones. A mi m'agrada posar aquesta gràfica, la gràfica de lo que és la taxa d'ocupació i l'impacte que té està una dona ocupada en el mercat de treball amb o sense fills i filles. Aquesta dada és del 2020 i és una dada a nivell de tota Espanya. Ens diu que tenir fills i filles en el mercat de treball fa que les dones surtin del mercat de treball, però a la vegada fa que els homes es perpetuïn, beneficia els homes. I aquest és l'estereotip i és la realitat. Un home que té fills i filles és un home que necessita treballar, que treballarà més hores i que li dedicarà més temps. Una dona que té fills i filles és una dona que haurà de compaginar la seva vida amb la feina i per això tindrà menys temps per estar disponible. I per això, tot i estar preparada, no tindrà la mateixa carrera, projecció, carrera professional que un home. Parlem de les excedències i estem parlant dels mateixos conceptes que hem vist en el vídeo. Abans parlaven d'un 94, ara parlem d'un 92%. O sigui, al contrari, abans parlaven del 94 i ara d'un 92. Se va escurçant, sí, però és tan ínfima, és tan poqueta aquesta diferència que si no posem realment mesures de corresponsabilitat, això trigarà moltíssim, però moltíssim, en poder-se arreglar. El tema de les reduccions. Les reduccions de jornada són també un escàndol a l'hora de dir els percentatges que tenen. Igualment estem veient percentatges d'aquest tipus, del 92, del 94% assolit per a les dones vers els homes, no? I el temps parcial, ho estava explicant molt bé la Cristina. Bon dia. Aquesta és la realitat que tenim del temps parcial també, no? O sigui, majoritàriament són les dones i després aquí sí que a Catalunya, amb el tema dels temps parcials
per la cura de persones dependents, només hi ha una franja d'edat en la qual són els homes, i aquest és un perfil bastant important que hem de destacar, és més alta. I és aquella que no és la cura de fills i filles, sinó de persones dependents. O sigui que ells s'han de fer cura dels seus persones grans. Vale? Això és important també. Aquí. L'evolució de la bretxa. A veure, d'entrada, les dones, quan ens inserim dintre del mercat de treball, ja, les joves, ja teniu una bretxa salarial. Però per què? Perquè ja, d'entrada, vocacionalment, tenim aquesta bretxa salarial. Per què? Perquè les dones estan en feines, en aquest cas, o també carreres professionals, que estan infravalorades. Llavors, d'entrada, ja tenim una bretxa salarial. Què passa amb les dones menors de 25 anys? Bueno, una bretxa salarial del voltant del 17%. Quan comencen a estar dintre del mercat de treball i no tenen càrregues o, en aquest cas, responsabilitats familiars, és, diguéssim, en aquest període dels 25-34 anys on poden fer les seves carreres professionals. I aquí veiem que el guany és exactament igual. Quan comença a haver-hi més bretxa salarial? Doncs a partir d'aquesta edat, quan comencen a tenir incidència en els seus cicles vitals de conciliació i de cura, que ja comença la bretxa salarial, evidentment, a ser més gran. Per una banda, i a sortir també del mercat de treball. Seguim. Salaris. A veure, aquí us he volgut posar, perquè ho hem dit, no? Abans, no? El tema de tenir estudis o no tenir estudis. Doncs mirem quina és la bretxa que tenim quan tenim estudis o quan no tenim estudis. Al final hi ha una bretxa, aquesta dada és del 2018, i el dellavall que tenim amb el tema de les dades és que no tenim totes les dades de l'any que hem de tenir-les. I per aquí també aquestes diferències que tenim. La Pilar Carrasquem va dient, sí, tens raó. Clar, perquè els que coneixem i treballem amb les dades és una de les nostres reivindicacions. O sigui, hem de fer estudis amb dades que no surten. Llavors, és molt complicat i hem d'arrossegar-nos a diferents fonts. ¿Vale? Doncs aquesta és del 2018 i fa referència al nivell d'estudis. No? La mitjana era una bretxa del 22%, però estem veient que les persones sense estudis, en aquest cas, tenen una bretxa del 35% i en el cas de l'educació primària, del 34%, l'educació secundària al 27%, la formació professional, que és un dels elements més tenen més capacitat d'incidència en el mercat laboral, perquè ja comencen a fer aquesta part pràctica i ja s'insereixen molt més ràpid dintre del mercat de treball, el biaix de gènere és impressionant vocacionalment. Són professions de dones i professions d'homes. Doncs aquí tenim una bretxa del 30%. I amb els estudis universitaris estem parlant també d'una bretxa del 22,7%. Ara. Ai, mira, és que va una mica retardat. Espera. Tenim la de sector d'activitat, però bueno, ho deixem així. Vale? I ens anem a la bretxa salarial, com dèiem abans, el tema de la bretxa salarial i els complements. Fixeu-vos, si mirem només el salari base, la bretxa salarial és del 15%. Quan parlem dels complements, la bretxa salarial és el doble, el 30%. Però fixeu-vos en la dada del tema de pagues extraordinàries. Aquí tenim una... Ai, sí. Pagues extraordinàries i pagament d'hores extraordinàries. Aquí la bretxa augmenta. Per què? Qui té capacitat per fer hores extraordinàries? Qui té capacitat per estar més temps en el mercat de treball dedicant-li hores a la feina remunerada? Una altra vegada, els estereotips i els rols de gènere tenen aquesta incidència en el mercat de treball. Bueno, parlem també del sector públic i el sector privat. També desmuntem, no? aquesta després la Ivet ens contarà alguna cosa més al respecte. Però també
Volem fixar, no, el mite aquest de que en el sector públic no tenim bretxa salarial. Doncs en el sector públic també hi ha bretxa salarial. Les dades que us mostrem ara són del 2018 i fem la comparativa de la bretxa salarial en general del sector públic amb la bretxa del sector públic i el sector privat. I aquí tenim, doncs, gairebé que estem parlant de la bretxa salarial d'un 10,76%. És important també tenir en compte que Catalunya és una de les comunitats que menys pes té el treball públic. Vol dir que té menys persones ocupades amb el treball públic. Aquí. Quan visualitzem una mica, no, el personal de les administracions públiques, i això només faig un petit d'això, veiem com les dones estan situades bàsicament amb els contractació, vale, en temporals, en aquest cas, a veure que m'estic, que no ho veig clara, laborals indefinits, les dones són el 36, ai, perdona, ho estic dient malament. Vale. Interines, el 71%, i després tenim les laborals temporals amb el 62%. Aquesta dada també és important perquè aquí es demostra, no, aquesta segregació que hi ha dintre del sector públic amb el tema de la segregació que tenim vertical. A veure, és que li costa una mica. Ara. Hem volgut també fer una petita referència, no, amb la bretxa salarial de les grans empreses, aquelles que suposadament, no, tenen capacitat, no, i donen, doncs, una feina de molt prestigi i són empreses que estan tenint molt de guany, no, i són empreses que en principi estan molt compromeses, no, amb això de la igualtat i el compromís de la responsabilitat social. I hem mirat una mica què és el que estava passant en aquestes empreses de l'IBEX 35, no? I veiem i agafem la representació que tenen, per exemple, no, en les presidències. Si mirem des del 2015 fins al 2021, aquí el que veiem és que en el 2015 teníem una representació del 8,8% de dones, però és que en el 2021 aquesta ha caigut. En el 2021 encara estan pitjor, perquè estan en el 5,9%. Quan mirem els consells, en aquest cas els consells d'administració, aquí sí que hi ha hagut, no, un increment de presència de dones, que parlem del 18%, i ara està en un 32%. Bueno, aquesta és la diferència, però bueno, també estem veient que les empreses de l'IBEX 5 i els alts càrrecs tampoc tenen integrada, no, aquesta visió de gènere. Hem de tenir-lo molt en compte. També estem parlant de que tenen bretxa, i la bretxa salarial l'estan tenint al voltant d'entre l'11%. És una cosa també a tenir clar, no? Perquè quan veiem i analitzem tota la que és la bretxa salarial, aquestes dades també s'han de donar, tenir-les clar, que no és única i exclusivament al resta de personal, sinó també als alts càrrecs i als directius i directives de la companyia. Conclusions. Tenim una bretxa del 19,69%, que potser així es queda com molt freda, però en realitat estem parlant que les dones cobrem una mitjana de menys 492 euros al mes. I aquesta és la realitat, que ens obliguen a viure a menys guany. El salari mínim, importantíssim, ha tingut un efecte importantíssim a l'hora de pujar els salaris, però com hem dit, per activa i per passiva, no només amb el salari mínim acabarem en la bretxa salarial. El tema de conciliació, la taxa d'ocupació que us deia abans, no? Com inserir-te dintre del mercat de treball, penalitza a les dones quan tenen fills i filles, a la vegada que potencia o afirma els homes dintre del mercat de treball. L'edat, el que deia abans, és evident
tenim una problemàtica d'entrada, ja ens inserim dintre del mercat de treball amb una bretxa. Aquesta bretxa és vocacional. Per què? Perquè hi ha les feines que fem majoritàriament les dones, les carreres que fem majoritàriament les dones són les feines que estan menys valoritzades. Evidentment, després la bretxa augmenta i augmenta quan va passant el temps i coincideix amb els cicles vitals de les dones i en la seva conciliació. Els sectors, com deia la Cristina abans, exactament està passant el mateix, els sectors molt masculinitzats són sectors on hi ha menys bretxes i els sectors més feminitzats són els sectors on hi ha més bretxa salarial. Seguim. A salaris més baixos, més bretxa salarial. Fins i tot arribar a dir que tenim el 31% de bretxa salarial. Deia Cristina la dada de persones, en aquest cas, que cobraven menys de 1.000 euros o al voltant de 1.000 euros. La nostra estadística aquí a Catalunya és que cada 10 persones que cobren al voltant dels 1.000 euros, 7 són dones. Aquesta és la realitat. Els complements salarials, el que deia abans, importantíssim, no cobrem única i exclusivament salari base, cobrem a través dels complements salarials i aquests complements salarials tenen un pes específic en les nostres nòmines importantíssim. No només fan referència al tema de les qualitats o factors que s'han valorat més masculinitzats i li han otorgat un complement, sinó també aquells factors que fan que els homes estiguin més temps en l'àmbit laboral, que li puguin dedicar més hores, que tinguin més disponibilitat i que puguin estar més temps en l'àmbit laboral. I també el sector públic, tot i que té una capacitat, en aquest cas, més rigorosa a l'hora de la classificació professional i les trajectòries professionals són més rígides, però també existeix aquesta bretxa salarial. Però aquesta bretxa salarial, sobretot, és una bretxa horitzontal. Estem parlant d'aquesta segregació on majoritàriament hi ha al voltant del 62% de persones que són dones treballant a l'administració, però tenen aquesta segregació en aquestes categories o càrrecs que són menys valorats. Les dones que estan també en càrrecs de direcció, liderant empreses de l'IBEX 35 i de més, aquelles empreses que són grans, que haurien de ser també tractores, no?, de les polítiques d'igualtat, doncs veiem també com existeix aquesta bretxa salarial en els càrrecs, en els consells executius i fins i tot a les presidències disminuint fins i tot aquesta presència. Per tant, des de l'UGT de Catalunya, el que fem referència és que les discriminacions existeixen dintre i fora del mercat de treball. ¿Vale? En el cas del gènere, aquestes dues coses estan íntimament relacionades. Per què? Perquè la manca de corresponsabilitat en la nostra assignació i rols de gènere fa que ens inserim dintre del mercat de treball o que estem dintre del mercat de treball en clara desavantatge al respecte als nostres companys homes. Per tot això, hem de treballar, i ara això, com ho faig? Perquè surti aquí ara. Ja està. Hem de trencar amb tots els estereotips de gènere i els rols, perquè avui per avui encara aquesta assignació de gènere està molt marcada a la nostra societat. A veure què li costa. Vale. Dotar de més valor aquelles feines d'atenció i de cura. Teniu en compte també que moltes feines que fan les dones són feines que estan, a part de poc valorades, porten poc temps dintre del mercat de treball. Això fa també que no tinguin la fortalesa que poden tenir doncs, altres que ja venen de molts temps de tenir una negociació col·lectiva més forta. Hem de millorar també aquests sectors, aquestes condicions laborals que tenen els sectors més feminitzats. Hem de valorar també, en perspectiva de gènere, no?, totes les feines. Això és importantíssim, no única i exclusivament en caràcter neutre, sinó també en perspectiva de gènere.
I per últim, és importantíssim, evidentment, que a igual salari, igual feines. És el concepte que ens ha explicat abans la Cristina a l'article 28 de l'Estatut dels Treballadors. Hem d'equiparar aquestes feines en conceptes iguals, vale, per tenir la mateixa remuneració. Per tant, ara m'he passat una, hem de fer complir tota la normativa. Evidentment, que ja sabem quina és, que és molt, molt específica, molt laboriosa, hem de fer-la complir en tots els àmbits, amb els plans d'igualtat, en el registre salarial. És urgent que aquestes mesures, que aquesta incidència sigui realment efectiva. Hem de treballar perquè totes i cadascuna de les empreses, vale, tinguin mesures d'igualtat. I hem de parlar també des de la negociació col·lectiva. Ho hem dit per activa i per passiva. La negociació col·lectiva és la gran eina. Aquí la valoració d'aquests llocs de treball en perspectiva de gènere és importantíssima per dotar de més valor aquelles feines que tenen el mateix valor però no estan, estan infrarepresentades o infravalorades. He anat una mica de pressa, però perquè no volia retornar, no, a parlar de lo mateix. Per tant, aquí us deixo amb l'informe de bretxa de la UGT de Catalunya, que el tindreu disposat ara mateix, ja, quan surti d'aquí, ja tindreu l'informe de bretxa. I bueno, en principi, ara estem ja, quina hora és? 11:30. Ara us deixem amb les companyes de la UJP, la Maria Àngels Gómez, i la companya de Avalot, la Laura Bonet, que tot això que us estem explicant, que sabeu vosaltres perfectament, no? Que li hem donat moltes dades, que hem donat moltes estadístiques, que hem donat percentatges, al final es resumeix en coses molt lògiques, molt normals i molt del dia a dia. I elles en recrearan aquesta situació. Laura, Maria Àngels, gràcies. Sí? Vale. Doncs, bueno, si parlem de la bretxa, hauríem de començar a parlar dels estudis i de la formació, no? I és que, com bé ha dit la companya Eva, a les titulacions superiors les dones són majoria, però ho fem des de carreres feminitzades perquè hi ha una segregació vocacional, com també ha dit la companya, ja que socialment les ocupacions de cures sempre s'han associat a dones. Les carreres més masculinitzades són aquelles més tècniques, més valorades i, per tant, millor remunerades. I on també, per altra banda, hi ha un ambient més hostil cap a nosaltres. Veiem com és molt dur ser dona en un món d'homes. Abans, quan les noies anaven a l'escola i quan acabàvem la primària, doncs, bueno, les famílies decidien. Si tenien fills i filles, pues prioritzaven que els nois estudiessin i les noies anaven cap a casa a cuidar dels germans i ajudar la mare i fer les feines de la llar. Era bastant complicat que es pogués arribar a estudis superiors. De totes maneres, bueno, jo vaig tenir sort, vaig poder fer estudis que eren molt feminitzats, el comerç i el secretariat era el que podies arribar, i a partir d'aquí, doncs, bueno, les dones de l'any 60, dels anys 60 era el que teníem. Però, en fi, anàvem fent. Bueno, doncs, com ha dit la Maria Àngels, les sortides abans eren poques, no? Però ara ens trobem que les sortides en aquelles carreres masculinitzades, que hem dit, són més i millors, però nosaltres seguim tenint manca de referents i per l'educació que rebem, un cop acabem aquesta etapa educativa, no? I sortim al món laboral, ho fem sempre en itineraris més feminitzats i, per tant, més precaritzats.
Per altra banda, si parlem de la família, hem de dir que ara mateix les joves no tenim temps ni una vida digna per culpa d'aquesta precarietat de la que parlem i en la que vivim, i no ens podem plantejar una vida a llarg termini, per tant, tampoc ens podem plantejar crear una família. I tenint en compte que el sistema està muntat per tenir família i per tenir filles, cosa que també hem de canviar, no tenir-ne, ja sigui per pròpia elecció o per no tenir les condicions desitjades, la veritat és que és un problema. Com a dada, dir que la mitjana de la primera filla està en 32 anys i que és una dada, a part de preocupant, que va creixent any rere any. Nosaltres, quan ens casàvem, la majoria plegàvem de treballar, cosa que era superdifícil, perquè, és clar, vull dir, plegaves de treballar, t'anaves a casa, de seguida arribaven fills, i no un, no, dos o tres o els que fossin, i a partir d'aquí era molt difícil reincorporar-te al món laboral. No teníem manera de poder tornar a les feines, i això ens tallava molt, la veritat. Clar, avui en dia sí que seguim tenint vida laboral, no? Seguim treballant, però també, com hem dit, les excedències per la cura les agafem pràcticament totes les dones, i al final és una responsabilitat i una càrrega que sempre recau sobre nosaltres per sistema. I aquelles que no agafen aquest tipus de permisos, què passa, no? Que es troben amb la doble jornada que això significa. Les excedències en aquells temps no existien. Si fèiem una excedència era a càrrec nostre. Què passava? Que bueno, tu miraves d'escurçar-ho el mínim possible. No? Si podies estar un mes, no estaves més, perquè és clar, anava a càrrec teu. I això era difícil, perquè la precarietat en el tema econòmic era molt complicat. Llavors bueno, fèiem això i no hi havia més. Passant a lo laboral, no podem, bueno, és imprescindible parlar, no, del sostre de vidre, que al final és el límit a l'ascens i la promoció que patim les dones en la nostra carrera, que això significa menys ingressos i llocs de feina amb menys responsabilitats. El sostre de vidre, avui dia que es coneix com aquest nom, en aquella època no es coneixia, vull dir, existia i molt. Jo me'n recordo que quan vaig tornar d'aquesta mini maternitat, en el meu lloc de treball havien posat una altra persona, un home, és clar. Jo, evidentment, vaig anar, em vaig queixar i em van dir: home, és que aquest senyor et dona el perfil i tu no. Ostres, què m'estàs explicant? Vull dir, no ho entenia. Ara sé que això era el sostre de vidre, no? Hi havia poques sortides. Les dones podien ser dependentes, modistes, treballs de fer neteja i poca cosa més. Què passava? Que es quedaven sense seguretat social. Vull dir, aquestes dones han arribat a la jubilació, que moltes són de la meva època, i estan condemnades amb una precarietat i unes pensions mínimes, perquè no hi havia res més. Vull dir, no teníem sortides, i avui dia ho estem pagant. Les pensions ens han fet molt de mal en aquest sentit. Per acabar de parlar sobre la bretxa, cal dir que apareix quan veiem que les feines feminitzades són les més parcials, les més precaritzades, també les que tenen unes pitjors condicions, i quan la remuneració variable, els plusos, per exemple, es donen molt més i amb més quantia en aquells treballs més masculinitzats. Aquestes dues experiències que he pogut sentir, hem de dir que ningú és millor ni pitjor, que tracten el mateix problema, que és la violència patriarcal. Ho hem fet des de dos contextos, dos moments històrics i en diferents manifestacions, perquè recordem que aquesta violència s'adapta i muta en el temps, i la manera de combatir-la és evidenciar-la, com hem fet jo i la companya, però també cal introduir polítiques feministes que siguin realment efectives. Moltes gràcies, companyes. Ho hem vist clarament, no? O sigui, passem de les estadístiques, de les dades, a la realitat.
abans una realitat que no sabien com es deia, però que estava passant, ha dit la Maria Àngels, el sostre de vidre, no sabíem el que era, però el patíem, no? I la Laura doncs es explica molt bé, no?, com les dones, fortament les joves, formades, pensen, recapaciten, què faré amb la meva vida, de quina manera, no?, la meva trajectòria professional. I ara la companya Ivet, responsable de les polítiques d'igualtat, i Ivet Barratxina, de la Federació de Serveis Públics, de la UGT de Catalunya, es vol també adreçar unes paraules. Ivet, quan vulguis. Bueno, bon dia a tothom. Cal dir que, tot i estar al segle XXI, encara estem en una societat on hem de reclamar, no?, dia rere dia, la igualtat real envers les dones i els homes. Una mostra clara és que des de la nostra Federació de Serveis Públics hem de lluitar contra la bretxa salarial dins de les administracions, on encara trobem índexs de desigualtats salarials, de bretxa salarial, la qual cal destacar que el 2020 arriba a ser l'administració pública catalana la més alta de tot l'Estat. Tot i que l'administració són més dones treballant en ella, són moltes menys en relació als homes les que estan a càrrecs directius. I aquest és un problema que es repeteix a totes les administracions catalanes, fet que fa que sigui una de les causes més notòries que fa que encara avui dia hi hagi bretxa salarial. Un exemple clar seria el sector públic feminitzat, la sanitat, l'educació, serveis socials, on tot i haver-hi més dones que treballen en ells, hi ha més homes als llocs de comandament. Dies enrere estava llegint una publicació, un article, que es titulava «Trencar els mites de la bretxa salarial de gènere». I el primer que apareixia era l'afirmació que escoltem tantes vegades com a mite de «A la meva empresa no hi ha bretxa salarial, s'aplica el conveni col·lectiu», o l'acord de condicions, si escau. Estic segura que totes les persones que estem aquí i hem negociat en algun moment un pla d'igualtat, coneixem aquesta frase. És una frase reiterativa, que ens diuen, de fet, quan arriben moltes vegades a una empresa. I quan dic que això ens que ens diuen, no parlo només dels directius, per desgràcia no és així, sinó també de les mateixes persones treballadores. Això prové pel mateix desconeixement, que encara avui dia esteix sobretot de la falta de formació que hi ha dins d'aquestes empreses o administracions. Per això, quan negociem un pla d'igualtat, no només es tracta d'un pur tràmit, com les empreses o l'administració ens vol fer creure en moltes casuístiques, sinó que es tracta d'una eina en la qual lluitem per poder arribar més enllà, per conèixer realment què hi ha dins d'una organització i impulsar mesures com, per exemple, la formació perquè arribin aquestes informacions a les treballadores i treballadors. Mesures positives que facin possible anar escurçant d'una vegada per totes aquests resultats de bretxa salarial que en molts casos ens trobem. Però mentre continuï aquesta actitud, aquesta poca implicació per part de les patronals o les administracions, el canvi real encara serà molt lluny. Com a Federació de Serveis Públics, fem i lluitem per aquests canvis, perquè creiem realment en la igualtat real salarial de les dones i els homes. Però, com ja he dit encara, queda molt camí a recórrer. Per tot això que he assenyalat, com a federació, considerem que és molt important un registre de bretxa salarial independent del registre del Pla d'Igualtat, de cadascuna de les empreses obligades pel decret a realitzar un Pla d'Igualtat i de totes les administracions públiques. Una dada que tenen, però que no es registra de forma independent i que, per tant, queda a l'oblit. A més, volem destacar la importància de fer un seguiment i de conèixer les mesures negociades i que s'apliquen en aquelles empreses o administracions o bé ens públics que tenen una bretxa salarial major del 25%, perquè això passa. I considerem que no és suficient que sigui necessari fer un informe i prou, sinó que és necessari impulsar, acompanyar, fer un seguiment
i acompanyar i modificar aquest tipus de mesures que s'apliquin dins de l'empresa, administració o ens. Finalment, voldria explicar-vos que durant diversos dies m'he preparat com poder començar aquesta explicació i només em venia una sola paraula al cap. Una, injust. Injust perquè en molts casos el nostre treball, que és considerat essencial, està pitjor remunerat. Injust perquè no només ens hem de dedicar a fer la nostra feina, sinó que també hem de dedicar-nos a lluitar per trencar aquest sostre de vidre quan volem avançar la nostra carrera professional. Injust perquè també hem de lluitar per desenganxar els nostres preus del llarg del terra enganxifós. Injust, companyes i companys, perquè encara a dia d'avui tenim bretxa salarial. Gràcies. I bueno, ara ja, per anar avançant i terminant, tenim amb nosaltres la Pilar Carrasquer, Otto. És professora titular del Departament de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. És investigadora del Centre d'Estudis Sociològics sobre la Vida Quotidiana i el Treball, el CUIT, com el coneixem. I actualment és directora també de l'Institut d'Estudis del Treball a la mateixa universitat. Ella, i vull agrair-la directament a l'encàrrec que l'hem fet, perquè hem volgut que la seva ponència la fes en l'entorn de la negociació col·lectiva com una eina per escurçar el que és la bretxa salarial entre dones i homes. D'aquí, moltes gràcies, Pilar, per estar amb nosaltres, per presentar-nos aquesta ponència. I benvinguda a casa nostra. Gràcies. Molt bon dia. Espero que se'm senti. M'he quedat aquí molt baixeta, a darrere la cadira. Però bueno, li deia, diu, posa't allà. Dic, prefereixo estar d'alguna manera doncs, més plana. I no tan pujada en aquest escenari tan especial. No? Agraeixo molt la invitació a estar en aquestes jornades. El tema de la bretxa salarial, juntament, m'ha agradat molt que fessin esment això a la darrera intervenció, el terra enganxós, han estat, diguéssim, són en aquests moments les dues passions de la meva vida en l'àmbit d'estudi, en diferents aspectes i aplicacions concretes, i per tant doncs, venir a parlar de bretxa per mi sempre és un plaer. I ho és més, i aquí no sé, ja veurem com anirà, doncs la proposta que em feia l'Eva, de dir, bueno, ens interessaria a veure com veus el tema de la negociació col·lectiva i la bretxa, d'acord? Doncs bueno, a veure si ens en sortim amb aquest assumpte. Segurament repetiré algunes de les coses que s'han dit, em van dir que és igual, en el sentit de que una mica es calia fer pedagogia al voltant de la bretxa, de què significa i de com afrontar-la. Per tant, a veure si amb aquesta repetició, doncs al final acabem tothom amb aquesta idea al cap. Vaig a provar si això va, a veure, ara sí, no? Posaré molt poques dades en aquesta distribució de feina que ens hem fet amb la Eva, presentava l'informe, que segueixo habitualment, doncs, per tant, no valia la pena insistir en això, però sí insistir en una idea que ja veureu que anirà recorrent la meva intervenció. Hi ha diferents maneres de mesurar la bretxa, no són innòcues, cal tenir-les d'alguna forma al cap perquè això ens porta a escenaris de bretxa diferents, a xifres més o menys vistoses i sobretot amagar o no determinats aspectes de tot el que hi ha darrere de la bretxa. En aquest sentit, com s'ha vist, les últimes dades treballades són les de l'enquesta d'estructura salarial de 2020,
Per tant, ens diu que a nivell europeu la bretxa en aquests moments és de, en aquells 20 és d'un 13%, ha baixat la bretxa espanyola. Hauríem de veure amb més tranquil·litat per què, perquè això, hi ha diferents elements que juguen aquí, abans de dir, oh, que bé que baixa la bretxa. Però fixeu-vos que amb aquesta altra dada que també apuntava l'Eva presentant l'informe, quan mesurem la bretxa no en relació al salari hora, per tant, el que s'acostuma a dir bretxa ajustada, sinó que anem a la bretxa global o bretxa no ajustada, la bretxa puja, justament entre d'altres factors per aquest component de temps. La mesura que s'ha acordat, la mesura que es fa servir habitualment, és aquesta mesura més restrictiva. Parlaríem del 13% a Europa, de promig, parlaríem del 9,5% en el cas de l'Estat espanyol. No? En canvi, si ens n'anem a aquesta bretxa més bruta, d'alguna manera, no? Aquesta bretxa no ajustada, més global, ja veieu que la bretxa seria del 19%, és a dir, les dones guanyem un 81% del que guanyen els homes de promitja en un any a l'Estat espanyol. Per tant, aquesta és una primera idea que m'agradaria deixar damunt la taula, el tema de la mesura. M'agradaria deixar un parell d'idees més damunt la taula abans de començar. S'ha dit l'àmplia variabilitat de sectors, jo us posaré algun exemple d'això que estàvem comentant, distint del que hem vist fins ara, i no per desanimar ningú, però també diria que no és un àmbit fàcil en el que actuar. I una mica la idea aquí és que al final amb aquest indicador, que és el que és la bretxa és un indicador del que passa, amb aquest indicador hi tenim moltíssimes coses darrere, que cadascuna d'elles vol un treball específic, continuat i lent, com estàvem comentant amb les companyes aquí abans mentre sentíem les vostres intervencions. És tan lent que quan aquesta organització Women Employment va fer doncs, un reportatge sobre la bretxa, va calcular i va dir les noies preadolescents o adolescents 2015 en aquell moment, diu, resulta que amb una mica de sort ja veurem si quan es jubilin haurem aconseguit o no doncs, pal·liar la bretxa. Per tant, aquest és un tema que va per llarg, és un tema que vol paciència i és un tema que vol molta constància, perquè si no, no el resoldrem. Bueno, a veure, ara sí. Per tant, en aquesta intervenció m'agradaria mirar de respondre efectivament què és la bretxa, a què respon, com mesurar-la. M'entretindré una miqueta en la importància de la diagnosi, atès que això acaba, diguéssim, tenint impacte després també en com la podem abordar, com l'afrontem a la negociació col·lectiva, a quin nivell i quin repte es planteja. Això és el que us vull proposar en aquesta estona. I he posat el dibuixet aquest simpàtic de la Universitat de Cornell, també per recordar una cosa, també en els llocs aparentment qualificats i meritocràtics hi ha bretxa, com estem tenint oportunitat de veure, vam veure l'any passat amb el primer informe sobre bretxa salarial a les universitats públiques espanyoles i estem veient doncs, en el segon informe que estem elaborant sobre què està passant aquí. Per tant, hi ha bretxa salarial a tot arreu, allà on hi ha persones treballant hi ha bretxa salarial, el que passa que respondrà molt probablement a diferents coses. La Universitat de Cornell, amb aquesta també doncs, imatge, va tenir l'encert de mostrar una cosa que per mi ha estat molt important a l'hora de parlar de bretxa, que és el tema de la transparència. Heu parlat del registre aquest matí, ja heu parlat de tot això. No? Per poder abordar aquest fenomen, per poder posar focus en la bretxa salarial, cal que sapiguem que la bretxa existeix i cal que tinguem les dades necessàries per poder dir quina és aquella bretxa. No només les dades d'enquesta, enquesta d'estructura salarial, que és d'on surten totes aquestes dades que fem servir, les dades reals i concretes de cada empresa, els promitjos reals i concrets de cada sector, etc. Transparència, aquest era un element clau per poder treballar, per poder afrontar d'alguna manera doncs, el tema de la bretxa. Sí, sí, sí.
A què respon, què és i a què respon la bretxa? No insistiré més, és difícil de mesurar perquè darrere hi ha 50.000 coses. Ensenyalo aquí, en aquesta imatge, les que jo entenc i la literatura entén i els estudis entenen que són les principals. La segregació ocupacional, aquí abans m'ha agradat molt aquest tasc que heu fet, no?, de diferents sectors, diferents intervencions des de diferents angles, això és crucial per entendre la bretxa. La composició de les plantilles, la composició dels sectors, això és fonamental per entendre la bretxa. En part perquè està lligat al tema del valor que li donem a determinades activitats. Per tant, tot aquest tema de la valoració del treball femení. S'ha comentat aquí aquest lema tan interessant, tan poderós, d'igual salari per treball d'igual valor. És crucial el tema del temps de treball, de com es mesura, de com es valora, de com es reconeix tot el tema, veurem amb una mica més de detall, dels complements. I finalment, jo sóc una senyora ja gran, no parlo d'estereotips, jo no parlo de rols, jo parlo de divisió sexual del treball. És a dir, no és només un tema cultural, de distribució de tasques, és un tema més profund, més estructural, que significa que la disponibilitat d'uns la proporcionem altres, no només en clau de gènere, de relacions d'homes i dones, sinó a nivell global, a nivell societal. Sempre diem, sense aquest treball no reconegut que les dones fem, les empreses no funcionarien. Per tant, això és una miqueta més de fons, és una mica més, també més complicat probablement de revertir, que aquesta idea que remet una mica doncs, gairebé a cultura, gairebé a allò que doncs, més o menys fem perquè volem. Per tant, molts ingredients que acaben de conformar la bretxa, i això significarà, ho sabeu bé, aquí esteu per les persones que negocieu els convenis col·lectius, això significarà doncs, un problema molt seriós a l'hora d'afrontar la bretxa. On te posem l'accent? Com ens ho fem per pal·liar la bretxa? Què hem de fer? Només la valoració de llocs de treball? Hem de mirar la contractació? Hem de mirar els complements? Què hem de mirar al final? Perquè al final hi ha 50 coses que estan intervenint d'alguna forma en aquí. Per això, en realitat, el que és la bretxa és un indicador de les desigualtats de gènere al mercat de treball. Amb la bretxa, fixeu-vos que diem bretxa, bretxa, sembla una cosa molt petita i estem abordant una cosa molt gran quan volem entomar això. Per tant, per això us deia a l'inici, paciència, perquè doncs, aquí hi ha molts elements a darrere, molts factors que caldrà d'alguna forma treballar. No? No entraré en el detall de la mesura, però sí que us vull posar dues idees damunt la taula. La bretxa ens hem habituat perquè és el més senzill, perquè és el més, més vistós, no? En clau d'indicador d'aquestes desigualtats de gènere, ens hem acostumat a dir la bretxa és un 3%, un 10%, un 20%, un 30%, una mesura quantitativa de la bretxa, que a nivell de l'atenció de les estadístiques internacionals la mesuren en aquesta línia, no? que fa petita, que fa curta la bretxa. La bretxa per salari hora brut. D'acord? En canvi, l'altra mesura que estava damunt la taula en discussió per dir a veure com mesurem aquest fenomen tan complex, que era la bretxa per guanys mitjans anuals, és una mesura que s'utilitza menys. Quan busqueu, si busqueu per exemple internet, allò dades Eurostat, no? La bretxa salarial, us trobareu la bretxa petita, la bretxa curta, la bretxa, no? De dir que fa el problema petit, no la mesura de la bretxa que fa el problema d'alguna manera més complex. Aquí hi ha hagut molt debat a nivell de les institucions europees i a nivell de les diferents persones, interessos que hi puguin estar representats. En qualsevol cas, doncs, és això. No? Les dades millors que tenim per comparar, aquí teniu avantatge d'alguna manera vosaltres, no? com a sindicat, són normalment les dades que fan esment a la bretxa en el sector privat. En realitat el sector públic es coneix poc. Això m'han agradat molt totes aquestes doncs, elements que apuntàveu, no? Perquè la bretxa al sector públic arreu d'Europa es coneix poc. I es coneix poc fonamentalment perquè l'enquesta d'estructura salarial
només contempla les persones, personal laboral, en diríem aquí, que treballen a les administracions públiques. No contemplen el que en el nostre cas seria el personal funcionari. M'explico? Per tant, depenent d'aquest, del pes que això pugui tenir en el conjunt del sector públic, doncs en realitat aquesta dada està més o menys representada. Per això, això ajuda a que el mite que comentaves, no, de no hi ha bretxa al sector públic, doncs vagi perdurant. És que, bueno, és que en realitat dades bones no n'hi han, per saber si n'hi ha o no n'hi ha, més enllà de les que es puguin d'alguna forma, bueno, doncs anar una mica trampejant. Un altre element important de cara a la mesura, m'ha agradat, ha estat fantàstica la presentació de l'Eva, visualment també, necessitem una mirada longitudinal a la bretxa. La foto ens queda curta. Necessitem veure què passa, no només en el temps, sinó també en la vida de les persones, en el recorregut de les persones. Tots aquests elements són rellevants de cara a fer una bona diagnosi de la bretxa. No tenim dades longitudinals. Això que hem fet aquí tan ben fet, amb l'edat i tal, a nivell europeu, per exemple, no hi ha dades per comparar, doncs jo què sé, les iniciatives que estan fent els sindicats suecs, els estan funcionant o no, podem comparar aquestes dades amb les dades d'aquí, doncs, doncs és difícil poder fer aquest tipus de joc. No. Hi ha un altre, s'ha parlat del temps, etc., no insistiré per aquí. A mi em sembla molt interessant, i ho veureu amb l'exemple que us posaré, aquesta mesura, diguem-ne, qualitativa de la bretxa. Més enllà de dir, és un 3%, és un 2%, és un 30%, en realitat, qualitativament, a què respon aquesta bretxa? Veureu l'exemple. És per una determinada política de gestió dels recursos humans a les empreses, que fa que es privilegien determinats tipus de complements i hem d'estar alerta a la negociació col·lectiva sobre això? És pels estils de direcció? És per com s'han configurat els grups i les categories professionals? Què està passant aquí? Aquesta és una informació que l'indicador 3%, 30% no contempla, no te la dona. Has d'anar una mica afilar més prim amb aquesta qüestió. Per tant, aquesta mirada, aquesta mesura més qualitativa, diguem-ne, a la bretxa. No entro, perquè ja està clar, en tota la qüestió d'ajustada o no ajustada, jo penso que no cal insistir d'alguna manera més, si de cas hi ha alguna cosa que doncs en podem parlar. No? Mireu, us he volgut posar i remarcar aquestes dades que us havia donat a l'inici, perquè teniu aquí a la font que diu bretxa salarial de gènere en Europa, hechos y cifras, infografia, que està... Ai, què m'he passat? Aquí anava. Pensava, va lenta, i jo pensava, dic això no ha anat. No? Pues això, diu, aquí he tret les dades... aquestes d'una publicació és que diu Espanya 13%, Europa 9-3%, d'una publicació que és de les típiques que fa la Unió Europea per mostrar d'alguna forma què passa, no? I és interessant senzillament perquè aquí diu, bueno, associa el temps parcial, associa a tots aquests elements, associa a factors que d'alguna forma són considerats externs al mercat laboral. Que tinguis càrregues familiars en la cultura del treball, diguéssim, tradicional, aquest és un factor extern al mercat de treball. El que és intern, un factor intern, són les teves capacitats i la feina que fas. M'explico? Per tant, la dada que dona la Unió Europea, 13%, 9%, per l'estat espanyol, és una dada que en l'explicació evoca aquests elements que es consideren externs al mercat laboral, però en canvi utilitza la dada curta, la dada petita, la dada que d'alguna manera ens està dient que hi ha menys bretxa de la que realment hi ha i la dada que ens porta a una mirada més estreta de la bretxa salarial. D'acord? En canvi, si anem als guanys mitjans, aquestes dades es poden tenir perquè, com bé s'ha mostrat, es publiquen
els salaris mitjans doncs, d'un determinat any a partir d'aquesta enquesta i per tant es pot calcular, però no és la dada que surt de primera línia. Fixeu-vos si és allò, aquesta xifra complicada de posar damunt la taula, fent aquesta taula com una mica de síntesi, diu bueno, com la calculem? Què és salari brut? Això sí, salari brut sempre, aquí sí que hi ha acord, pot ser hora mensual, anual. Mensual s'utilitza perquè en realitat és la que pren la pròpia enquesta d'estructura salarial. Aquesta enquesta el que fa és agafar el mes d'octubre, que és el mes que es considera més normal a l'any, i l'agafa com a referència del que passa a la bretxa. Aquesta és la dada que tenim habitualment, d'acord? Bueno, us deia, bretxa ajustada o no ajustada, aquest és un concepte molt important, un concepte potser estrany, però aquest és un concepte molt important, perquè aquesta dada bruta, també en les diagnosis que fem en els plans d'igualtat a les empreses, l'hem de poder anar tancant i acurant i a dir per quins col·lectius, per quines empreses, per quins sectors, fins i tot per quines franges d'edat, per quin temps. En aquí, com fa el propi Real Decret, es suggereix aquesta mesura d'ocupació equivalent a temps complet. No sé si heu sentit aquesta paraula, no? però diguéssim, doncs és això, ocupació equivalent a temps complet. Aquesta és una manera de fer que aquell impacte que té el temps, especialment el temps parcial, doncs traiem aquest impacte i dius, si tothom estés treballant, per exemple, a temps complet, quina seria la bretxa? O sorpresa, continua havent-hi bretxa, fins i tot, òbviament, quan ho fas d'aquesta manera. Composició del salari, l'altre element clau, aquest està molt ben recollit en el Real Decret, aquest és un dels elements principals per explicar la bretxa. S'ha dit tot el matí, jo ho diré una altra vegada, és un element clau per entendre la bretxa perquè realment és un tema fonamental. Els complements salarials, i aquest és un tema fonamental a la negociació col·lectiva. Darrerament no n'hem revisat 50, n'hem revisat 30, estem, que no us en puc dir massa res encara perquè les dades no són públiques, però sí, hem estat regirant 30 convenis col·lectius, més tots, més buidant tots els convenis que s'han signat a Catalunya, sectorials, des de l'1 de gener de 21, és a dir, que haguessin ja passat tot aquest filtre de les innovacions legislatives en aquesta matèria. Bueno, estem contentes, però no gaire, és a dir, amb les dades que en resulten. No? I un element doncs, que destaca en aquest sentit és el tema dels complements salarials, efectivament. No? Clar, a mesura que anem afinant aquesta mesura, acabem tenint una visió més clara del que és la bretxa, no? Poder ajustar per col·lectius, poder treballar bé tot el tema de salari base, complements salarials, a penes hi ha bretxa en el salari base. La bretxa acostuma a estar en els complements en bona part de diguéssim, d'entorns laborals. A mesura que podem anar fent doncs una mica tot això, acabem tenint una visió més acurada del que és la bretxa. I en qualsevol cas, aquí sí que ja no insisteixo, la idea, que és més fàcil de dir que no pas de fer, com bé sabeu, de salari igual per un treball d'igual valor. I en aquí només vull dir, o només vull posar damunt la taula, la següent idea. Treball per igual valor, què vol dir? Que el mirarem en una empresa, en unes circumstàncies similars, amb un tipus de feina al final doncs, que pot ser molt, bueno, doncs molt coherent en si mateixa, o ens ho mirem d'alguna manera a nivell com més global. No? Si mireu i sabeu perfectament, no? Les bases de cotització en segons grups de cotització a la Seguretat Social, doncs, els que estan més avall és el grup no, de peons, etc., tret dels col·lectius a menors a 18 anys, etc., i tal, treball administratiu, que ha estat una mica el gran absent del que jo he anat sentint aquest matí mentre estava aquí. Aquí és on estan ocupades bona part de les dones treballadores a l'Estat. Treball administratiu, sigui al sector públic, sigui en el sector privat.
i són aquestes dones, juntament amb algunes de les tasques de cura que sí s'han mencionat doncs aquest matí, les que tenen salaris més baixos. I aquí aprofito també per trencar un mite més, que és aquest mite de lo del nivell d'estudis i els estudis. És a dir, quan vas a mirar salaris reals agregats, resulta que qualsevol PO cobra més que una administrativa. Atenció amb el tema del nivell d'estudis i atenció amb el tema de la valoració de llocs de treball. És a dir, no és només de dir en categories, en tipus de tasques similars, es paga el mateix, sinó efectivament quin valor es dona a determinats tipus d'activitats. Aquest concepte doncs, té aquesta connotació. És molt important diagnosticar bé la bretxa, perquè si no al final ens quedem amb una foto doncs, que és una foto d'alguna manera, una fotografia molt parcial i a vegades una mica banalitzem doncs, el que estem veient. És complicat diagnosticar la bretxa perquè és transversal a tot el que passa a l'empresa i al sector. La bretxa té a veure amb com s'han definit les categories professionals, la bretxa té a veure amb l'ordenació de la jornada laboral, la bretxa té a veure amb la disponibilitat o no de permisos, la bretxa té a veure quina tecla toquem i quines tecles mirem per poder fer doncs, diagnosis acurades. No? És un fenomen, en diem així, multidimensional. Aquesta seria una mica una altra de les idees doncs, a posar damunt la taula, que respon a tots aquests elements que hem dit, respon a les cultures organitzatives, hi ha cultures més igualitàries que altres, hi ha cultures on és més senzill plantejar, que tot és difícil, eh? Però plantejar determinades qüestions o posar determinades qüestions damunt la taula o no. Ho heu dit, aquí no hi ha bretxa, aquí no passa res, aquí només treballen dones, aquí només treballen homes, per tant aquí no hi ha bretxa, etc. No? Vull dir, tot aquest tipus de coses. Un element que també s'ha esmentat aquest matí i que sembla que queda més lluny de la negociació col·lectiva, ni diem això i els imaginaris socials, com ens imaginem que són els treballs de les dones i els homes, què significa el treball per les dones i els homes i per tant quin valor li donem a una cosa o a una altra a la negociació col·lectiva per descomptat. Per tant, cal tenir present, això em sembla molt important, la mesura de la bretxa sempre és una mesura relativa, té sentit en aquell context i moment en què estem mesurant. A vegades es fan molts tripijocs amb això, no? O a vegades ens espantem de poc. Per exemple, abans he dit, hi ha bretxes del 30%, hi ha bretxes del 3%. En un salari de 100 euros, 10 euros de diferència és un 10%. En un salari de 1.000 euros, 10 euros de diferència ni te n'enteres. M'explico? És a dir, sempre és una mesura relativa i a vegades perdem una miqueta aquest món de vista. S'ha de veure en cada cas quin impacte pot tenir la segregació, quin impacte pot tenir aquells elements que hem regulat o no hem pogut regular o no hem pogut acordar en el conveni, en el nivell que sigui. Té molt a veure, moltíssim, de veritat, això és remarcar-ho, no, mai ho direm i mai ho repetirem prou, la composició del salari, el pes que té el salari base en relació als complements. Hem viscut tots aquests darrers 20 anys mantenint salaris bases i incrementant el pes dels complements en els salaris. Això és una font de bretxa espectacular. No? Hem d'estar molt atentes i molt atents a com es gestionen aquelles empreses, quin és el tarannà de la gestió en els diferents sectors. Sabeu perfectament que això és distint doncs, en empreses i sectors. I cal considerar, aquí no insisteixo perquè s'ha explicat molt bé aquest matí, el conjunt de les condicions de treball a cada lloc. Us vaig a posar un parell d'exemples per no repetir tant i per veure casos i xifres concretes de com tot això es va plasmant. Això és un estudi que vam fer fa uns anys, les dades, com s'ha dit, doncs les posem entre parèntesi, però no les proporcions que d'alguna manera doncs, sí que tenen sentit. No? Vam estudiar la bretxa diguéssim, a nivell de l'Estat,
vam fer una tipologia de sectors segons tinguessin més o menys bretxa i segons aquesta bretxa fos deguda més a complements o més a altres tipus d'elements, i al final ens van sortir diferents perfils de sectors i en vam triar tres per estudiar-los més aprofundidament. No? Les pautes eren molt similars, vam fer l'explotació de les dades amb les dades d'enquesta d'estructura salarial europees, per tant vam poder veure també què passava a la resta de països europeus amb aquesta macrovisió dels sectors. No? Bueno, total, aterrant aquí, vam estudiar a fons tres sectors de diferent rang salarial, de diferent segregació, de diferent, ja veieu, no? El sector químic-farmacèutic, amb totes les derivacions aquí dintre, són convenis en part diferents, el sector financer, el que té un salari promig més alt a l'Estat, i el sector de la cura, específicament el de les, el sector que en diuen de sociosanitari sense allotjament. Per tant, era aquest subsector específicament el que vam treballar també més qualitativament i amb més intensitat. No? Teniu les dades dels salaris mitjans, teniu les dades, no sé si el punter aquest em funciona o no, aquí quan diu bretxa, salari, base, brut mensual i complements, ho teniu, la primera xifra sempre és en relació al salari brut mensual total, 15% en aquell moment en el sector químic de fabricació de productes químics, 36% en els complements en aquest sector. Ja veieu que les bretxes actuen de forma com diferent i fins i tot són diferents en sectors que són subsectors que són relativament propers. Un dels casos més que emblemàtics, anava a dir que canta més, però potser és més informal, però un dels casos més emblemàtics és el sector financer. Quan separes el que són pròpiament les entitats financeres del que en diuen serveis auxiliars al sector financer, baixa el salari i augmenta la bretxa. I tot és, en bona mesura, uns més que d'altres, treball d'alguna forma feminitzat. Segueix amb la pauta de salari més baix, bretxa d'alguna manera més alta en aquest sentit. No? Ja veieu, sempre en proporcions distintes de presència de dones i atenció en proporcions distintes de temps parcial i en proporcions distintes de treball temporal. Per tant, una àmplia variabilitat de la bretxa en termes de xifres, en termes de composició del salari, fins i tot en sectors que són d'alguna manera o que poden ser prou homogenis. Però el més interessant d'això encara és que aquesta mirada més qualitativa en la bretxa ens va permetre identificar no les xifres, diguéssim, doncs, més habituals, quin és finalment, no? Doncs el percentatge de bretxa, sinó ens va permetre identificar una miqueta millor, regirant els convenis, amb entrevistes, amb una sèrie de coses, amb molta informació d'aquest tipus, vam poder identificar que al final hi havia elements que eren factors, que eren com més característics d'un sector o de l'altre a l'hora d'explicar la bretxa. Per exemple, doncs en el sector químic, la segregació ocupacional horitzontal i vertical explicava en bona mesura la bretxa. Pel tema de, heu vist la bretxa en complements aquí, teniu la dada, pel tema de com es remuneren o reconeixen determinades activitats, pel tema d'activitats comercials, fins i tot en aquest sector, etc. D'acord? Per tant, aquest era un element molt important. Segona, lligat amb això, la discrecionalitat empresarial a l'hora d'assignar els complements. Aquest és un toc d'alerta que també d'alguna manera m'agradaria fer. A vegades tenim un bon conveni, el de químiques és un dels millors convenis, però ho sabeu perfectament, però ho recordo, cal fer complir el conveni. És a dir, també amb els treballs d'aquests més qualitatius que una mica fem, el que veiem és que allò que a vegades saps aconseguit i ha costat tant en el conveni col·lectiu, es perd en el dia a dia.
de manera molt subtil, però es perd en el dia a dia. I després posaré doncs, una mica un exemple també d'això. Aquesta alerta, és a dir, no és només doncs això, un bon conveni, no? Millorable com tots, un bon conveni, però atenció a com això s'acaba concretant en la dinàmica del dia a dia en les empreses del sector. Sector financer. Aquí més aviat era la segregació ocupacional vertical, el sistema d'organització, diguéssim, dels nivells, no? Dels grups i nivells reconeguts en aquest sector. Aquest és un sector que en el meu cas havia estudiat fa com 25 o pràctic 25 anys o 30 ja, quan aquest era un sector absolutament masculinitzat, amb una dinàmica 24 nivells, allò tan típic, bueno, no? Bueno, aquest canvi d'una mica d'organització dels nivells professionals, dels grups professionals, el redisseny de la carrera, pesa, té altres avantatges, però pesa en termes de bretxa salarial d'alguna forma en aquest sector. Una cosa que no ha canviat en aquests anys és aquesta cultura presencialista. Això no mesura l'indicador de la bretxa del 3% o del 2%, però és que en aquest tipus d'entitats o estàs en allà fent el que sigui, ja fan broma el mateix personal, o tu senzillament no passaràs, entre cometes, de nivell. I després, un altre element molt important, que aquest, pues atenció també, el tema de la retribució variable i per objectius. Aquí a vegades, quan abordem les desigualtats de gènere i preguntem a les dones com us agradaria treballar remuneradament, no? Oh, a mi m'agradaria que em diguessin què haig de fer i jo ja m'organitzo. Perquè en aquest m'organitzo jo ja estic pensant que tinc altres tasques a fer. Ja ho faré en algun moment, ja m'ho combinaré. Atenció amb aquest tema, perquè difícilment som nosaltres qui definim els objectius i difícilment som nosaltres, d'alguna manera, les que hi posem reconeixement o fins i tot preu en aquests objectius. En aquest cas, jugava a la contra, no? Una mica aquest tipus d'organització. En canvi, el sector de la cura, doncs no cal parlar-ne més, perquè se n'ha fet menció abastament al llarg del matí, és allò, doncs, un dels exemples clàssics, juntament amb el del treball administratiu, que és el típic de bretxa i de terra enganxós, d'alguna manera, no? És el prototipus i justament no és un treball, entre cometes, una ocupació, allò que dius, poc qualificada o desqualificada o que no necessiti saber res una mica per fer-ho. La cura exemplifica tot allò que resumeix doncs, el poc valor al treball de les dones i unes condicions de treball que no són adequades perquè tampoc donem valor les persones, atenció amb això també, a la feina que aquestes persones fan. I aquí m'aturo un segon perquè això és important. Jo no sé quin valor se li dona a fer plàstics, però sé el poc valor que se li dona a tenir cura d'una altra persona. Probablement perquè les dones ho hem fet i ho fem gratuïtament al llarg de la vida. Per tant, a nosaltres també ens costa reconèixer, segurament, que una altra persona que està fent aparentment el mateix que nosaltres hagi de cobrar qui sap què. Atenció amb aquest tema, perquè aquest tema també és complicat. Baixos salaris, una feina que no té valor i un temps que ja s'ha comentat, és a dir, que és un caos sovint des del punt de vista d'ordenació de jornada. Parlo d'assistència domiciliària, etc. Per tant, aquí s'ha de filar molt prim amb aquesta qüestió. O sigui que això de la bretxa de, no és només una balança, no? Que poses un element aquí, un element allà i a veure l'equilibri, sinó que a mesura que comences a treballar, doncs aquí et van sortint com un arbre, no? Diferents elements o diferents factors a tenir present. Com afrontar? Vaig tancant ja. Com afrontar la bretxa? A diferència del passat, aquí s'ha fet esment al passat, a diferència del passat, avui tenim més instruments per poder afrontar la bretxa. Està clar, és evident que sí, no només el clàssic
que ja teníem, no? Que és el de la negociació col·lectiva. El que no teníem clar és potser que ho havíem de fer, però aquest l'instrument sí que el teníem. Aquesta idea de transparència del registre, de normalitzar també la idea de que dones i homes no cobrem el mateix ni fent el mateix. Per tant, això també està bé. També ajuden polítiques de caire general. Aquest matí s'ha fet esment el com pot afectar el salari mínim interprofessional. Jo aquí posaria també altres elements que poden incidir en aquí, les polítiques de cura, per exemple, la disponibilitat de serveis de cura són elements importants que jugaran a favor o en contra d'això. Finalment, les polítiques d'igualtat que es puguin fer a les empreses, en el nostre cas, a través dels plans d'igualtat. Per tant, instruments plurals, nivells d'intervenció d'alguna manera plurals. La Unió Europea amb algunes coses ha ajudat, el tema de la transparència, el tema d'impulsar doncs, fins i tot no, aquesta idea de corresponsabilitat, amb altres potser no tant. A nivell territorial s'ha de treballar, regional entre cometes, perquè és la nomenclatura de la Unió Europea, no, no és pròpiament la nostra, a nivell local també. L'ocupació pública no és només autonòmica, etc., és també local, per tant, aquí també hi ha responsabilitats. Bona part dels serveis d'atenció a les persones pues, circulen entre aquests dos mons, no? En el nostre cas, i seguint pues, el que és el més clàssic a les relacions laborals, pues, aquest nivell més alt, estatal o de la pròpia Unió Europea, no? Amb aquestes regulacions macro, nivell de sector, nivell d'empresa. No? Jo aquí us havia posat, no em vull allargar, doncs, una mica quines possibles línies d'actuació d'alguna forma doncs, em sembla que es podrien desenvolupar a cadascun d'aquests nivells. Hi ha nivells que són diguéssim, doncs, més propis d'empresa, hi ha nivells que si no tens doncs, un suport distint difícilment ho podràs fer. És a dir, nosaltres des del món laboral podem demanar doncs, serveis de cura, però difícilment els proveirem des d'aquí. No? És a dir, per tant, necessitem polítiques complementàries que puguin doncs, incidir en aquesta direcció. El mateix passa amb alguns aspectes del temps de treball i de l'ordenació de la jornada laboral. És a dir, hi ha elements que regulem a través de la negociació col·lectiva, hi ha normes de caràcter general que ens diuen doncs, com ha de ser mínimament aquesta jornada laboral, quina durada mínimament o màximament ha de tenir, com han de ser els descansos, etc. Per tant, tot això doncs, necessita, per dir-ho així, no? Un tipus de suport, un tipus d'actuació que van més enllà del que pugui ser la negociació col·lectiva tradicional. El nivell de sector per mi és un nivell fonamental en clau de negociació col·lectiva, no sé si per vosaltres també ho és, per mi sí, penso que aquí, si més no, es poden definir aquells mínims denominadors comuns que marquin doncs, una mica el trajecte, especialment amb una estructura productiva com la nostra, on la immensa, immensíssima majoria de les empreses són microempreses o petites de molt, o empreses de molt poques persones treballadores. Per tant, és a dir, aquest és una mica el nivell que hauria de marcar, ojalà més, no? Però com a mínim ha de ser això i que això arribi d'alguna forma fins avall. No? Clar, però diàleg també amb nivells inferiors, aprofitant la benentesa d'aquesta altra via de negociació col·lectiva, no? Que poden ser els plans d'igualtat a les empreses. Penso que aquest és un territori que pot ajudar a definir aquelles especificitats que poden ser interessants doncs, a tenir present. No? En clau de, específicament de negociació col·lectiva, quines serien per mi les temàtiques o els aspectes fonamentals a tractar, no crec que descobreixi Amèrica amb això. El tema del temps és crucial, el tema de per què s'usa o per què no s'usa la contractació a temps parcial, per exemple, és fonamental, el tema de l'ordenació de jornada és fonamental, el tema de la disponibilitat i com es premia és fonamental. Treball
Salari igual per treball d'igual valor, sí, però atenció, com us deia, al tema de definició de grups, categories professionals i trajectòries d'alguna manera doncs, professionals dins d'una empresa o sector. Transparència no només en la remuneració, transparència també en l'accés, permanència i promoció. Per tant, en tot el que té a veure amb la contractació. Sense això no farem res en clau de bretxa. Un apunt només en relació, i acabo, amb la corresponsabilitat. Deia al començament de la meva intervenció, corresponsabilitat evidentment sí, però és corresponsabilitat també, diguéssim, no només entre les persones treballadores, dones i homes, és corresponsabilitat també per part de les empreses, per part del conjunt de la societat, per part, diguéssim, de les generacions. Jo faig, imparteixo sociologia del treball a la facultat i en la titulació a què soc professora, i el primer dia, quan arriben els alumnes, els hi pregunto, vosaltres què heu fet abans d'arribar aquí, aquest matí? Ningú ha fet res. Tenen 20-21 anys mínim. Ningú ha fet res. Ningú s'ha preparat l'esmorzar, ningú ha hagut de pensar en la roba, ningú ha fet res. Doncs ja seria hora, d'acord? No? No, això no ho dic per tirar pilotes fora, això ho dic perquè corresponsabilitat és un concepte complex que és evident que en clau de desigualtats de gènere implica fonamentalment a dones i homes per aquella divisió sexual del treball que us deia, però és un concepte més ampli. I aquí, per tant, les empreses hi han de posar i altres col·lectius d'alguna manera hi han de posar. Quin nivell és l'última pregunta? Quin nivell la negociació col·lectiva? Us he donat alguna pista de com ho veig jo, podem discutir. Jo penso doncs això, és a dir, m'alegra que vagi arribant al sector la preocupació per la bretxa salarial, que no sigui un ítem més del pla d'igualtat. Em preocupa que això quedi només en la branca d'igualtat i no traspassi el conjunt d'ítems que conformen un conveni col·lectiu. Veig atenció a la bretxa dient s'ha de tenir present, però no veig atenció a la bretxa quan s'estan discutint els complements, quan s'estan discutint les hores extraordinàries o quan s'estan discutint les categories professionals. Per tant, una mirada d'alguna manera més transversal en el conveni col·lectiu, ara se va, ara no se va, ara... No? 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 Ara? Complicat, eh? Tot això per no voler estar allà. Aquesta idea, en molts elements, podeu, jo he enviat la presentació, la podeu, us la poden fer arribar si volen, no tinc cap inconvenient, perquè tothom no vagi aquí de bòlit apuntant. No? Per mi és molt important aquesta idea de la transversalitat, d'abordar de manera transversal la bretxa a la negociació col·lectiva. I que no sigui només allò de dir, escolta, farem el registre o no farem el registre, tindrem les dades o no tindrem les dades. Calma amb això, eh? És a dir, no m'he begut l'enteniment, sé que no és fàcil, però penso que aquest és el camí. Si no, no solucionarem la bretxa. Si diem sí, però no atenem a la segregació ocupacional, etc., no solucionarem d'alguna manera la bretxa. I una cosa que m'està preocupant doncs, tant o més, és com veig que es treballa el tema dels complements salarials. Aquí el biaix de gènere, també s'ha dit aquest matí, aquí el biaix de gènere és rellevant. Per tant, ara sí, una mica el missatge per acabar que us volia deixar. Està molt bé que estem regulant d'alguna manera la bretxa, està molt bé el tema del registre, està molt bé tot això, però amb això no n'hi ha prou. Cal anar una miqueta més enllà. És per encoratjar, no és per desanimar ningú, eh? No és per dir teniu més feina, és per encoratjar, però és un primer pas que no doncs, treu aquest treball quotidià perquè, com us deia, i sabeu perfectament, sembla mentida que ho digui des d'aquí, no? Com sabeu perfectament, al final sovint allò que hem regulat en el conveni
costa molt d'aplicar i se'ns en va una mica per les canonades. No? Per tant, atenció amb això. Gràcies. I l'última. Tothom cansada i cansat. Cansadets i cansadetes, però bueno, no em voldria quedar sense tenir la capacitat de que la professora, si teniu qualsevol dubte, pregunta i la voleu fer ara, doncs perfecte, tenim 5 minutets per poder-ho treballar. Ivet? Doncs jo volia aprofitar, no?, perquè Pilar, quan has comentat, de fet, el sector administratiu, no?, sí que és cert que Cristina Antoñanzas, a la seva, quan ha fet la seva exposició, sí que ho ha nombrat, però també és molt cert que Serveis Públics és un gran gruix de dones. I de fet, d'aquest sector provenen molts problemes que tenim per poder trencar aquest sostre de vidre. Per què? Perquè es queden encaixonades en aquest sector. Es queden com a administratives, perllonguen la seva trajectòria professional dins d'aquest sector i no hi ha possibilitat de que puguin ascendir cap amunt, més que fent de nou oposicions, perquè dins del seu col·lectiu no tenen, no poden pujar de nota promoció. I també volia acompanyar, no?, dient que penso igual que tu i penso que els plans d'igualtat és una gran eina, no?, per poder avançar en el món, no?, de la igualtat i de poder reduir la bretxa salarial, com hem comentat, però t'acompanyo i et dono tota la raó que crec que això s'ha de traspassar i s'ha de fer també amb els convenis col·lectius, que crec que és de fet el segon pas que s'ha de fer i que crec que això ens ajudaria molt a que perllongués en el temps si no quedés només en un pla d'igualtat una idea. Gràcies. Escucho, escucho. Está claro que los planes de igualdad son una herramienta para luchar contra la brecha salarial. Lo que pasa que es verdad que nosotros y nosotras, cuando negociamos los planes de igualdad, esto se nos está yendo el tema de las manos. No somos capaces de negociar todos los planes de igualdad que tenemos. Es imposible. Y nosotros desde la Federación de Industria, evidentemente, tenemos un colectivo importante de compañeras y compañeros, sobre todo compañeras, que son las que negocian los planes de igualdad, pero nos es imposible negociarlos todos. En diferentes partes del Estado español hay gobiernos, sobre todo gobiernos de progreso, que ayudan a los sindicatos a negociar los planes de igualdad. En Cataluña no lo tenemos. En Cataluña no tenemos ninguna ayuda por parte del Govern.
Entonces, a mí me gustaría, aprovechando que tenemos aquí a la consejera de Igualdad, que hiciera un pensamiento sobre esta situación, sobre esta situación. Si queremos que realmente en este país, y cuando di país me referéis a Cataluña, si volen que aquesta situació es reverta, necessita ajuda, perquè nosaltres soles i sols no podem fer-lo. Com a sindicat, nos és impossible negociar tot el que tenim encima de la mesa. I hi ha una qüestió que ens pot començar a preocupar. Aquells plans d'igualtat que no es poden fer perquè nosaltres i nosaltres no som capaces de negociar-lo, què pot passar? Hi ha moltes empreses que les puede ir la viabilidad en tener o no tener los planes de igualdad. Entonces, a mí es una cuestión, como responsable sindical, que me preocupa. Por lo tanto, vuelvo a decir, compañera consellera, necesitamos ayuda para negociar los planes de igualdad, porque solos y solas no podemos. Gracias. Sí, el tinc. Hola, jo sóc la Ivet Capdevila i sóc delegada sindical del PS Mar, del Parc de Salut Mar. És un exemple del que estàveu explicant, Pilar i Eva, sobre aquesta discriminació i aquesta bretxa salarial que hi ha en els serveis públics. És una empresa, com tots sabeu, pública i feminitzada, perquè el 80% de les treballadores són dones, és sanitat. Què passa? Que hem fet el pla d'igualtat i l'exemple clar està amb nosaltres. Hi ha un 29% desviaix en els complements entre homes i dones. És a dir, d'un 80%, 5.000 treballadors, d'un 80% de dones, a l'hora de la veritat, qui cobra els complements són els homes. Per què? Perquè qui són els càrrecs? On està la desena planta direcció? Qui hi ha allà? Són homes. És a dir, tenim el sostre de vidre i tot i que en el pla d'igualtat complim tots els barems i tot el que està indicat, clar, tu te fixes una mica en la part de complements i superem el 25%. Per sort m'han acceptat que quedi inclòs dintre del pla d'igualtat, perquè era una cosa que no es volia posar de cap manera. Per intentar controlar durant aquests 4 anys... com evoluciona, però és real, és una realitat. Estem vivint en la pública una bretxa salarial entre homes i dones i això s'ha de revertir de totes. És a dir, no sé si amb les ajudes, insisteixi com el company, doncs que necessitem suport perquè això passa. I entenc que les publicacions d'aquests plans d'igualtat donaran una mica de visió per la resta, per qui en faci, pel futur. Però s'ha de posar, ens hem de posar a remengar les mànigues i ens hem de posar a fer feina. I el company, molt breu, i aquí ja acabem el torn de paraules. Sí, més que res, incidint en el tema de l'àmbit públic i en general. Jo formo part de l'Observatori de l'aplicació efectiva de la llei d'igualtat efectiva entre homes i dones, que jo estic en el grup de treball de polítiques públiques. És, i una cosa que ho ha citat ja l'Eva i després també la doctora, és el fet de les dades. Ens falten dades. No hi ha, i sobretot per part de les administracions públiques, són agressives en donar dades. Jo no tinc dades dels ajuntaments de Catalunya. No sé com s'estan aplicant els plans d'igualtat dels ajuntaments de Catalunya. No sé si tenen protocols, no sé quines bretxes tenen. Alguns sí, alguns no. Hi ha una llei que ningú es veu que s'atreveixen a dir que és el que tenen que fer. Clar, nosaltres com a sindicats, si anem allà i hem de donar una opinió si estem fent bé la normativa o no estem fent bé, no tenim dades. I l'administració es veu incapaç d'exigir, perquè això s'ha d'exigir des del Parlament, com que és un grup de treball encara que ho gestiona l'ICD, es veu que no hi ha d'instigar tot això. Com es pot solucionar? Gràcies. Perdó, és que m'havia saltat aquí a la Mar Vázquez. Molt breument. En primer lloc, que gràcies per la jornada, perquè ha estat superbé, superinteressant des del principi fins al final. I la ponència de la Pilar,
Molt interessant. Jo comparteixo molt el tema de que la negociació col·lectiva, evidentment, és bàsica, som un sindicat, és la nostra eina des de que naixem, no? Com a sindicalistes. Però sí que és veritat que en la matèria d'igualtat és molt, molt important el conveni col·lectiu, però jo crec, diré que més important en aquest cas, el pla d'igualtat. Per què ho dic això? Perquè gràcies als decrets 901 i 902, amb el pla d'igualtat ens dona una eina superpotent per poder negociar des de les nostres empreses, des dels nostres centres de treball, amb una diagnosi evidentment forta i potent, poder analitzar totes aquestes bretxes, no només salarials, no? Sinó també del dia a dia, amb les nostres feines comparades amb els nostres companys. Recalcar només que tenim eines, a banda del pla d'igualtat, l'obligació del registre retributiu, l'auditoria retributiva, la valoració de llocs de treball en perspectiva de gènere, sobretot aplicar la perspectiva de gènere a tota la negociació. Perquè és important, perquè ens falta, ho ha dit el company, ens falta coneixement, ens falta dades i ens falta personal per poder negociar. Important també insistir en que és obligatori que ens donin totes les dades, que no serveix l'excusa de la protecció de dades, que no volem noms i cognoms, que amb dades alfanumèriques tenim suficient, que hem de lluitar per això, que a més tenim el que és l'Estatut dels Treballadors, l'article 64, dels drets que tenim, tenim el Trebep, tenim moltíssimes eines i que hem de fer valdre tot això i sobretot insistir en la importància a nivell d'igualtat del pla d'igualtat, perquè és una eina on podem incorporar moltíssimes, moltíssimes coses, que és revisable anualment, que és més fàcil de canviar que el conveni col·lectiu. Només insistir en això, que utilitzem totes aquestes eines que tenim a la nostra mà perquè podrem fer molt bona feina. Gràcies. Gràcies per les intervencions, seré breu perquè en realitat les comparteixo totes, és a dir, no tinc res d'alguna manera a discutir del que s'ha dit. Per mi un pla d'igualtat és negociació col·lectiva, és a dir, jo aparent, vull dir, amb això penso que hem superat aquella etapa afortunadament de que els plans d'igualtat eren allò que feia una consultora en les empreses que la podien pagar, és a dir, no estem en un altre tessitura i em sembla, per tant, per mi és negociació col·lectiva. Per això deia negociació col·lectiva a diferents nivells, no? És a dir, un és aquest, que pot ser el d'empresa, que és el que deia, dic, a mi em sembla que aquí és on podem filar prim, no? En com realment en aquella empresa s'està configurant la bretxa salarial, que pot ser per elements pues, no exactament idèntics a la de l'empresa del costat, que és del mateix sector. Per tant, per mi aquest nivell és primordial, importantíssim. Em preocupa diguéssim la capacitat d'incidència del pla d'igualtat, perquè em preocupa la capacitat de negociació col·lectiva en determinades empreses. I per això deia, dic, bueno, aquest focus que és crucial, perquè al final és el que et permet filar prim, en realitat, si no va suportat per allò que sosté la negociació col·lectiva en aquell conjunt d'empreses més homogènies que conformen el sector, no avançarem. No? És a dir, no avançarem globalment, avançarem en tal empresa o en tal altra, però no s'avançarà globalment. Per això deia que cal anar jugant de la mateixa manera que deia que hi ha intervencions que poden ser assumibles, idònies, perfectibles, si cal, a nivell d'empresa o de sector, però que exigeixen doncs, altre tipus d'intervencions. I deia, per exemple, les polítiques de suport al treball de cura. Mentre no hi hagi polítiques de suport al treball de cura, doncs, escolta, anirem fatal. Hi hagi corresponsabilitat o no n'hi hagi. O sigui, això és així. I som dels països que en té menys, excepte amb les places de 0-3 anys. És l'única que realment complim amb l'objectiu europeu i són insuficients, com bé sabeu. D'acord? Per tant, bueno, pues tot això. Sí, hi ha bretxa fins i tot en entorns feminitzats. La segregació aquella vertical que us comentava, genial. I el cas de sanitat, ja m'he referit al soci sanitari, doncs pues encara és més evident, també per la pròpia segregació interna, quan estem parlant d'assistència, diguéssim, no primària, no? En aquest sentit, no? Les administratives,
Pues sí, fixeu-vos, no? Si mires els trajectes laborals, els peons i les administratives, que efectivament tenen noms asexuats d'alguna forma en aquest sentit, no? I representen no bé el que passa, perquè hi ha moltes dones en la categoria de peó, diguéssim, doncs, també ara mateix, o que estan cotitzant en aquest grup de cotització. Si mires què fan les persones que entren de peó, dones o homes, pues escolta, és que al final els homes acaben fent itineraris industrials, siguin al mateix lloc, siguin similar, i acaben no arribant a dalt de tot, però sí arribant a un lloc més confortable des del punt de vista de les condicions de treball i del salari. En canvi, nosaltres fem itineraris no només en el mateix servei, en la mateixa administració, en la mateixa empresa, fem itineraris que de recorregut poden semblar similars, però que ens porten a llocs no tan bons, ni que passem allò a oficials administratius, el que sigui, no, no tan bons en termes de reconeixement i en termes de salari. A lo millor en altres aspectes de les condicions de treball sí, però no en termes de bretxa. El famós, diguéssim, terra enganxós, que està lligat a això, a les oportunitats i als itineraris que en cada lloc, en cada itinerari professional, d'alguna forma, doncs es poden preveure, no? Acabo donant, no sé si la raó en el company, però sí que sóc molt conscient de l'esforç que significa la negociació de tot el que avui cal en termes d'igualtat. És a dir, no només cal tenir una certa sensibilitat pel món laboral, i fa molts anys que m'hi dedico, i en aquest nivell proper, vull dir, com per no veure-ho. La negociació col·lectiva ocupa bona part dels esforços de les organitzacions sindicals, l'ocupa el conveni col·lectiu. El que a mi m'agradaria dir és que tan, per favor, tan rellevant és el conveni col·lectiu com el conveni col·lectiu en perspectiva de gènere. I aquest penso que és d'alguna forma el xip que ens hem de posar al cap, i no treu això que calguin recursos, són diagnosis, són registres, no us explico a l'empresa, entre cometes, on jo treballo, perquè són molts milers de persones, molts grups professionals, molt de tot plegat, i està tothom fins al gorro de la bretxa salarial, no? Diguéssim, per molta transparència que hi ha. És a dir, és costós, sí, però el que m'agradaria, és costosa la negociació col·lectiva, i aquesta és la raó de ser, d'alguna forma, d'un sindicat, millorar les condicions de vida de les persones treballadores. Per tant, la negociació col·lectiva és costosa, i hem afegit més elements que la fan més complicada. La dimensió d'igualtat és una d'elles. Segurament vol suport, vol expertesa, vol moltes, segur que sí, però atenció, negociació col·lectiva en perspectiva de gènere. No són dos mons diferents, una cosa i l'altra. Bé, ara doncs ja jo només fer una petita observació per si podem dir alguna coseta. Les dades de l'Observatori, tranquil·la, que va marxant ja la pila, les dades que deia el company Santos des de l'Observatori d'Igualtat de Gènere, sabem que aquest observatori mana de la nostra llei d'igualtat del 2015, tot plegat s'està treballant en ell, i evidentment jo crec que aquí és una eina que hem de treballar-la de forma activa i proactiva. També explicar el tema de l'acord que volem arribar sobre el tema dels serveis públics, no? Perquè tot la implementació dels dos reals decrets, el 901 i el també per l'EBEP, que és fonamental perquè sigui d'aplicació, que la igualtat, els plans d'igualtat i la negociació col·lectiva són vasos comunicants, o sigui, un i l'altre es retroalimenten, que necessiten recursos, evidentment, ho ha dit la Cristina, ho he dit jo, i jo crec que cadascuna de les persones que passen per aquí ho diuen, perquè ho veien i ho pateixen en primera mà. No és normal fer lleis
d'arran de llei orgànica sense dotació pressupostària. Això per una banda. Fer-les complir també és aquesta, una de les obligacions. I una llei que no es dota d'un potencial econòmic, al final és una llei que té moltes possibilitats de no ser acceptada com una llei de caràcter orgànic. I això és importantíssim. Ara ja passem a la part de la cloenda. També volia agrair a la Núria Vergés, que ha estat aquí, la directora general de Cures, Organització del Temps i Equitat en els Treballs de la Generalitat, que està des de primeríssima hora, i vull agrair-li també el seu moment que ha estat aquí amb nosaltres. I per terminar ja, agrair també a tots vosaltres la vostra participació. Donem pas a la cloenda, molt agraïda, honorable senyora Tània Verge i mestra, que és consellera d'Igualtat i Feminisme de la Generalitat de Catalunya, perquè a Catalunya tenim una conselleria pròpia d'Igualtat i Feminismes. Tània, gràcies. Moltes gràcies, molt bon dia a totes i a tots. Concloia la doctora Pilar Carrasqué amb aquesta frase: no són dos mons diferents en relació a les polítiques d'igualtat i a la negociació col·lectiva. I és una frase molt certa que hem de recordar, perquè de fet el capitalisme i el patriarcat tenen claríssim que van sempre junts, no? Aquesta aliança que fan, no sé, segurament teniu de referència un article de Heidi Hartmann de l'any 1979 a la revista Capital and Class, que parla de fet del matrimoni poc avingut entre el feminisme i el marxisme, no? com les esquerres s'havien de posar les piles per integrar el feminisme en les seves intervencions, estratègies, incidència política en tots els àmbits. I el que parla bàsicament és de com capitalisme i patriarcat estan molt imbricats, i és clau per entendre com funciona la bretxa. La bretxa té el seu origen, de fet, entre d'altres coses, en aquell salari familiar que es donava als homes en tant que proveïdors principals, no? Que guanyadors del pa, en salari principal de la família. I això és clarament un exemple de com el capitalisme s'adaptava al patriarcat. Que les dones tinguin menys autonomia econòmica, que les dones tinguin menys ingressos, que la pobresa estigui feminitzada i per tant s'aguanti tota l'estructura de poder, i al mateix temps tota la segregació ocupacional també té molt a veure amb aquesta adaptació del capitalisme al patriarcat. Però el patriarcat també li fa la feina al capitalisme. Apuntàveu en la intervenció també les tasques de cura. Clar, unes tasques de cura no remunerades, amb escàs reconeixement social, que se suposa que es fan per amor, per empatia, perquè a les dones se'ns dona molt millor que als homes. Per tant, la generació de tots aquests estereotips, expectatives i rols que permeten que les dones assumeixin gratuïtament aquest treball de cures i que, per tant, les empreses se'n puguin de responsabilitzar, o que l'Estat com a concepte abstracte se'n pugui també responsabilitzar. Per tant, el sindicalisme de classe ha de ser forçosament feminista, perquè són els dos eixos de treball alhora que necessiten posar-se en sinergia. Són lluites indestriables, i les jornades com aquesta així ho demostren. Com indiquen els estudis, tant els elaborats pel Departament d'Empresa i Treball com els que heu elaborat des de la UGT, la bretxa salarial el que ens fa és trencar amb el miratge de la igualtat, que molta gent creu que a aquestes alçades ja és una cosa aconseguida, perquè bàsicament ens diu que estem fent la mateixa reivindicació que el segle XIX. La reivindicació feminista d'igual feina, igual salari. I que la trobem, aquesta bretxa salarial de gènere, en tots els sectors, en totes les edats, en tots els nivells educatius, en totes les categories professionals dins dels mateixos sectors. I ens diu també que aquesta aliança entre el capitalisme i el patriarcat s'hi afegeix
el sistema d'opressió racista, perquè són les persones migrades i especialment les dones migrades, on la bretxa és molt més alta. No? Tenim una bretxa del 19,7%, és a dir, les dones guanyem aproximadament el 80% del salari dels homes amb DNI, però les dones migrades guanyen el 50% del sou dels homes amb nacionalitat espanyola. Per tant, no només hem de tenir en compte tota la perspectiva de gènere en la negociació col·lectiva, en la definició de les polítiques de treball que es facin des de les institucions públiques, sinó també tenir en compte totes aquestes altres realitats que travessen la vida de les persones i en el cas de l'origen i les situacions administratives són absolutament determinants també pels salaris, per les condicions, per tant, de vida materials i per la feminització de la pobresa. Recollim aquells deutes, aquells deures que tenim pendents, en som conscients. De fet, aquests pressupostos ens permeten un avenç important, uns pressupostos que de fet han tingut el consens dels agents socials i econòmics, entre d'altres vosaltres, la UGT. Hi ha un increment important per les polítiques d'igualtat, amb un increment del 27% pel Departament d'Igualtat i Feminismes. A vegades no ens en recordem, però just fa un poc més d'un any i mig que existim, que existeix aquest departament i que, per tant, també necessita el seu recorregut per emprendre moltes més accions de caràcter estructural, és a dir, de transformació estructural, però algunes de les que s'han apuntat estan ja en marxa, com per exemple aquest abordatge de les polítiques de cures com un dret de ciutadania. No, el dret a les cures, amb el desplegament del programa Temps per Cures, amb més de 700 serveis ja a tot el territori, serveis que presten, és a dir, que financem i que presten els municipis o els consells comarcals, perquè són els que amb aquesta proximitat poden detectar millor quines són les necessitats a cobrir, sigui perquè s'amplien les franges horàries dels serveis de cures per a menors que ja prestaven, sigui perquè passen a obrir en cap de setmana, perquè ens en oblidem, però hi ha molts torns de cap de setmana també i la gent també necessita aquests serveis de cures, sigui perquè se n'introdueixen de nous on no existien, cobrint, per exemple, períodes de vacances escolars com la Setmana Santa. Hi ha molts casals d'estiu o molts casals de Nadal, però de Setmana Santa doncs no n'hi ha, i la setmana escolar és una, però els dies laborables, els dies festius a nivell laboral són dos, no? El divendres i el dilluns. Per tant, per cobrir totes aquestes necessitats, com deia, més de 700 serveis ja en marxa arreu del territori i amb aquesta vocació també d'equitat territorial. Des dels consells comarcals, no? Doncs podem fer aquests serveis en itinerància i amb un component també molt important, que creiem que també és de canvi estructural, que el dret a les cures ha d'anar acompanyat del dret al temps com a dret de ciutadania i, per tant, aquests serveis no són només, tot i que principalment, per suposat, per a la conciliació entre la vida familiar i laboral, sinó també per la conciliació amb la vida personal, per poder tenir autocura, per poder gaudir també d'un espai de respir que també ens és imprescindible per la vida. Com s'apuntava també aquesta aposta del govern per la gratuïtat de l'educació infantil de 0 a 3 anys, amb avenços ja realitzats des del curs passat, i aquest acompanyament també a les empreses en la implementació dels registres retributius i també les auditories salarials i amb un conveni pioner amb l'Organització Internacional del Treball per poder formar agents socials, persones de recursos humans, personal directiu de les empreses en perspectiva de gènere en la valoració dels llocs de treball, precisament per poder detectar per on s'escolen totes aquestes bretxes en forma doncs, de les discriminacions indirectes, de per què uns complements en uns casos sí, en uns casos no, i tot allò que heu estat apuntant aquí. Com deia, molt d'acord, és una de les premisses que repetim sovint des de la nostra creació. Les lleis d'igualtat no són recomanacions, són lleis.
han de tenir, per tant, tot el desplegament que els pertoca, també la dotació econòmica que els pertoca, i perquè siguin també veritablement efectives necessiten d'aquest treball conjunt. A Catalunya tenim un espai central que és el Consell de Relacions Laborals de Catalunya, amb una comissió d'igualtat molt activa que ha produït diferents eines, diferents documents base de referència des del consens, que han provocat canvis importants en com s'estan implementant els plans d'igualtat o els protocols a nivell de les empreses, i que té una agenda de treball molt i molt intensa, també en la prevenció de riscos amb perspectiva de gènere, que és un altre dels reptes pendents. Per tant, compteu amb tot el compromís del govern, amb tot el compromís del Departament d'Igualtat i Feminismes, perquè aquesta transformació feminista l'hem de fer des de tots els espais, a tot arreu, totes les parts implicades, i perquè la transformació feminista és urgent i no pot esperar més. Com deia, estem reivindicant una qüestió del segle XIX, que és igual feina, igual salari per la mateixa feina, i tenim per endavant doncs moltíssimes accions a treballar conjuntament. Moltíssimes gràcies per la vostra feina i seguim treballant plegades. Me autopresento. Bé, bon dia. Agrair la participació a la jornada, com vaig dir també la setmana passada, la jornada de negociació col·lectiva, i agrair a tota la gent que aguanteu fins al final, no? Perquè normalment hi ha tendència a fer bronca, no? I ara us hi ha fet la bronca la gent que se n'ha anat. No, agrair tota la gent que heu vingut, i especialment doncs els que heu i les que heu aguantat tota la jornada, perquè és molt interessant. Els elements, entre entrar i sortir en tensió mitjans, he pogut anar escoltant coses, i jo crec que donem un missatge molt global. Mireu, la bretxa salarial, quan jo no me'n recordo quan es va començar a fer el primer informe que vam fer, jo crec que era, no era finals de segle, però era principis de segle, la Dolors diu que sí, perquè en aquells moments ella, com a UGT Comarques Gironines, i jo també allà, Dolors, benvinguda o ben tornada, si és que mai havies marxat. Una primícia mundial pública. La Dolors des de fa 15 dies està col·laborant amb la Fundació DIPFOM, qüestions d'anàlisi i recerca, no? I per tant la veureu molt més sovint doncs col·laborant nosaltres i en coses d'aquestes, quan a Girona ja estava millor, no? Amb els temes de bretxa i d'altres, ens qüestionaven la bretxa com a tal. Ens qüestionaven el concepte d'allò. I tu anaves a les empreses o anaves a àmbits polítics i et deies, no, aquí s'aplica la llei, no? Aquí s'aplica el conveni. I recordo fent informes i d'allò, i el, no? Perquè abans que heu passat un vídeo que havíem fet també fa anys, quan parlàvem, no?, amb alguns informes, amb l'Aire, amb la Fundació Mare Aurelia Capmany, de les discriminacions indirectes i el no sé què i el d'allò, no? No hi havia credibilitat. Per tant, hem aconseguit guanyar el debat de la credibilitat de que la bretxa existeix i passa, malgrat que hi hagin constitucions espanyoles, mentat hi hagi estatuts d'autonomia de Catalunya, malgrat l'OIT digui no sé què, Europa digui no sé quantos, no? Que totes diuen que no hi pot ser, doncs hi és, no? Per tant, aquest és un pas, i aquest és un pas que en el sindicalisme, doncs sabem, nosaltres ens agradaria tot i per ahir, això ho tenim claríssim, però sabem que no és possible, i que la manera d'aconseguir les coses és la cordialitat i la constància en la lluita. I moltes vegades m'heu sentit a dir també, quan faig el discurs del salari mínim interprofessional, quan situem la primera campanya del salari mínim interprofessional, la UGT de Catalunya, que som la primera, fins i tot àmbit estatal que es situa, la campanya Posa't a 1.000, això el 2006, salari mínim 1.000 euros. Salari mínim en aquells moments 500 i escaig euros. També ens tractaven de bojos. És veritat que hem trigat massa temps i arribat, i ara ja hauríem de ser 1.300 en lloc de 1.000, però si en algun moment ens haguessin dit deixem de parlar d'això perquè ningú ens fa cas, no hagués aconseguit arribar. Si amb la bretxa salarial i en totes les polítiques d'igualtat que hem fet
i han proposat la UGT de Catalunya, en algun moment haguéssim dit això de la bretxa és que no hi ha res a fer, no? No hi ha res a fer perquè no hi ha manera de reduir-ho, no? Doncs ara no podríem dir que el 2000, mirant l'informe, el 2017, que són dades del 2014, la bretxa salarial a Catalunya era del 26%. I amb dades d'aquest any, que són del 2020, estem al 19,69%. Aquesta seria la bona notícia. Hem aconseguit baixar la bretxa salarial del 20%. Sabeu quina és la mala notícia? Que la bretxa salarial està a prop del 20%. No? I per tant que queda molt camí a recórrer. Però fer el discurs negacionista de dir no hi ha res a fer, no, no. Si hi ha polítiques, hi ha constància i hi ha lluita, les coses es canvien. I sabeu com s'ha canviat? Amb el que us deia abans. Amb el salari mínim interprofessional. El canvi més important que ha fet la reducció de la bretxa salarial és el salari mínim interprofessional. Per tant, és una batalla i és una lluita nostra. Aquesta és la bona notícia. Sabeu quina és la mala notícia? Que les empreses no han canviat les seves polítiques d'igualtat perquè segueix produint la bretxa salarial, i si el component més important de la bretxa salarial la reducció és la pujada del salari mínim, vol dir que les polítiques empresarials d'igualtat encara no s'han implementat i que s'han d'implementar, doncs, encara més, i s'han d'insistir. I hem millorat amb els plans d'igualtat, no? Perquè com deia la companya, mira, casualment ho estava dient ella i jo abans ho estava dient a fora en els mitjans de comunicació. Van començar amb aquells plans d'igualtat de les empreses, no?, de més de 250 treballadors. Algunes hi havia participació de la representació, no?, sindical en els plans, però l'altra contractaven una consultoria Pige Progre, no?, que qui paga mana, no?, i feien uns plans que aconsellaven però que després no es complien. Hem millorat, sí, en plans d'igualtat, però com deia el company Nardi, falten mitjans per arribar i per poder implementar i per després poder fer seguiment que això es compleixi, que és el principal problema, no? Per tant, avancem, avancem. Portem uns anys de sindicalisme molt bo. Aquest és un exemple molt clar. La reforma laboral és un exemple molt clar. Hem aconseguit en menys d'un any que la contractació indefinida passi dels contractes de cada mes, que es feia un contracte indefinit a una persona i mitja, no?, perquè era el 15%, de 10 al 40%. Això ha tingut un impacte en la temporalitat, que la temporalitat global l'hem reduït per sota del 20%. Hem reduït i creix, evidentment, la contractació indefinida, que és la base de la millora de condicions de treball i la base per poder anar reduint la bretxa salarial. Perquè sabeu, amb un contracte temporal, si tu demanes que se't solucioni la bretxa salarial, se't soluciona. Problema solucionat. No se't renova el contracte, ja no tens problemes de bretxa salarial. No pots reivindicar amb un contracte temporal. Ara hi ha molta més gent i moltes més dones que tenen el contracte indefinit i gradualment vas acumulant i pots anar aconseguint reduint. Veurem si això també dona resultats. Per tant, hi queda molt a fer, perquè mirem les dades de la reforma laboral i la contractació temporal s'ha reduït, però segueixen fent més contractes temporals a les dones que als homes, 50 i pocs per cent, ara no me'n recordo la dada perquè la tenia memoritzada la setmana passada, no?, però era el 50 i poc per cent, és a dir, els 40 i pico els homes, no?, i els 50 i poc les dones. Vale, és poc, són dos punts, però són dos punts, no? Per tant, és aquest treball i aquesta constància que hem de poder fer i necessitem més instruments. I per tant, l'element aquest que us deia, hem reduït la bretxa salarial especialment per la pujada dels salaris. Segurament amb la paradeta que hem fet de negociació col·lectiva en conflicte salarial durant aquesta tardor passada també acabarà donant resultats, perquè amb la reforma laboral hem tornat a tenir la prioritat aplicativa del conveni de sector per damunt del d'empresa. I per tant això també ajudarà, perquè sabeu també que moltes de les persones que treballaven en les empreses multiserveis també eren dones, no? I per tant, si has d'aplicar el del sector, per tant, això esperem que tingui. Però necessitem més obligatorietats de la llei. Això que us diré ara, ho he dit 3.462 vegades com a mínim.
Ara s'acosten les eleccions municipals. No? I es compleix la llei d'igualtat. Fins i tot els machitos, fachitos de Vox compleixen la llei d'igualtat. Perquè si no, no es poden presentar a les eleccions. Per tant, i en els termes d'igualtat que s'aconsella, que és no sé què, que no hi ha obligatorietat, no es compleix. Hem millorat en plans d'igualtat? Sí. Ens falten mitjans per fer-ho? Sí, perquè hi ha una llei, no?, que diu que s'han de fer, si no, no ho farien. No? I així hem d'anar i hem de fer un debat de fons amb l'administració pública, no?, i amb la Generalitat, doncs, amb la sensibilitat actual. Jo crec que hi hem de mirar, de treballar, de quins elements d'obligatorietat. És veritat que hi ha un àmbit de la legislació laboral que és estatal, però no passa res. Si arribem a consens, es proposa, es fa caminant i hi haurà un dia que es podrà aconseguir. Hi ha d'haver elements d'obligatorietat. Si no, la bretxa salarial provocada per les polítiques empresarials no es reduirà. Anirem aconseguint pujar els salaris més baixos, els salaris més baixos. Per tant, la franja baixa podrem aconseguir reduir la bretxa salarial, però la del conjunt no podrem. Per tant, necessitem una legislació que obligui. A que ja no correu tant per les autopistes. No? Per què? Perquè hi ha radars i si no, doncs, si et pillen, tant pilleu. Doncs necessitem radars en polítiques d'igualtat en els centres de treball. Perquè a vegades el centre de treball és el gran oblidat en polítiques d'igualtat i en general. Nosaltres ho hem dit moltes vegades, quan fèiem la jornada de la violència masclista, parlem de la violència masclista a casa. Parlem de la violència masclista en el lleure o sortint de festa. De la violència masclista en els centres de treball se'n parla molt poc. I fem una jornada laboral, no?, i a vegades més. I aquesta no se'n parla. Perquè també denunciar certes situacions poden acabar comportant, no?, acomiadaments. Dolors. Un cas que vam denunciar, que l'acabà liar la Dolors quan estàvem a Girona, però bueno, el cas d'una cambrera embarassada que van acomiadar i que havia estat un rotllo entre el cuiner i la cambrera, i no li van acabar renovant el contracte, i com que van fer un bon assessorament i no sé què, doncs després estàvem allà a Girona i a la Dolors li van explicar, agraïda, que havíem aconseguit que li paguessin el finiquito i els salaris de tramitació, i li havíem tret, no?, 3 o 4 mil euros, que en salaris baixos era d'allò, i llavors se'ns ho va explicar. Abans no ens ho havia explicat, i llavors, bueno, doncs, l'acabà liar, la Dolors, no? Bueno, va sortir la premsa, ens demanava al restaurant, vam acabar fent una denúncia pel penal i la vam acabar guanyant, i li van fotre el propietari, li tenien que haver cardat, però bueno, l'encarregat també una sentència, fins i tot hi havia algú de presó, però poca. Clar, aquestes situacions passen, i d'altres, no? Pues el centre de treball ha de ser un element, no?, en què les polítiques d'igualtat i les polítiques actuals i la conscienciació també hi entra, i trobaríem elements de moving o d'altres, trobaríem molt, no? I per tant, jo crec que és molt important. Bé, m'estava enrotllant ja una mica més del compte i per acabar, mira, l'altre dia estava mirant Netflix i no estava mirant lo dels machos alfa, estava mirant unes sèries que em van recomanar, que és una minissèrie, que és algo com Líders del món actual o una cosa així, no? I ara deia aquesta frase, com que és tan xula, dic, ara, què has pogut fer? Com que sabeu que tinc memòria, què has pogut fer com si és meva, no? I després l'Enriqueta m'ho ha dit, com era, mi jefe. Doncs no, us diré, és de la Gloria Steinem, que és una advocada, no?, i una activista social, laboral, feminista als Estats Units. Hi ha un moment del vídeo, per tant us recomano que ho mireu. També hi ha d'altres documentals, i molt d'homes i dones, i és molt potent aquesta minissèrie. Jo l'he adaptat una mica al català i la traducció, i la idea és brutal, perquè jo és el primer cop que l'he sentit així, amb aquesta claretat, no? Diu, treballem perquè arribi el dia que la humanitat deixi de dividir-nos en coses tan superficials com la raça, l'origen o el sexe, i comencem a sentar-nos en l'interior. Imaginem la humanitat com un ocell. Té dues ales, un ocell. Però si una de les dues ales està ferida, no pot volar. Quin és l'objectiu de la UGT de Catalunya? Que la humanitat pugui volar.
Moltes gràcies.